posem aquí... Espera, em deixo alguna cosa? Si vols agafar la tira. No, la deixo al terra. Jo m'he fet amb avui, deixo... penso que era nou. Mira, porto la tablet, però al final això, acabo amb el paper. Encara no l'és. M'he de comprar una... Llavors la lectura és primer. Clar. No. Són antics encara. Molt bona tarda. Donem inici al ple ordinari d'aquest Ajuntament a fi i efectes de tractar els assumptes inclosos a l'ordre del dia. Però abans de començar, pròpiament dit, els punts que conté l'ordre del dia, em comuniquen els portaveus que hi ha un acord per convertir una moció en una declaració institucional. En aquest cas és la moció 15/19 del grup municipal republicà per l'eliminació de l'anomenada taxa rosa i per a la bonificació de productes d'higiene femenina. I per tant, com entenc que és així, doncs passaríem a fer lectura del text, que ara en aquest cas doncs ja és una declaració institucional perquè hi ha una unanimitat al respecte. I diu el següent: l'anomenada taxa rosa és l'import que paguen exclusivament les dones per productes que són etiquetats com a femenins. És a dir, és el diferencial de preu que les dones paguen pel mateix producte i que suposa una discriminació de gènere. Aquests productes no suposen cap diferència substantiva en la seva versió femenina versus la masculina. D'exemples en podem trobar molts, com les fulles d'afaitar. Les que van destinades a les dones solen ser més cares que les d'home, tot i que són pràcticament iguals. També els xampús, les cremes... En alguns països europeus, el fet que un producte estigui dirigit principalment al públic femení pot fer augmentar-ne el preu entre un 20 i un 50%, encara que el producte tingui les mateixes característiques que el corresponent masculí. Alguns estudis, com ara els realitzats per FACUA, Consumidores en Acció, consideren que aquesta pràctica suposa una vulneració dels drets dels consumidors i que poden suposar una pràctica de publicitat enganyosa en el marc de l'article 5 de la Llei de Competència de Lleial. També poden suposar una vulneració dels drets de les dones en el marc de la Llei d'Igualtat Efectiva entre dones i homes. Paral·lelament, en matèria impositiva, els productes d'higiene femenina estan gravats amb el 10% d'IVA a l'Estat espanyol. Les copes menstruals, compreses, tampons i protectors íntims són i haurien de ser considerats com a productes de primera necessitat i obtenir un tipus d'IVA del 4%. En l'última pujada impositiva, el juliol de 2012, van deixar de ser considerats objectes de luxe. Aquests productes van passar a tenir vinculat un tipus general d'IVA que pujava del 18 al 21% a un tipus reduït que pujava del 8 al 10%. Però aquest fet, malauradament, va ser aprofitat pels fabricants d'aquests productes, així com per les distribuïdores i comercialitzadores, per pujar-ne els preus de venda al públic. La rebaixa del tipus impositiu d'aquests productes és una reivindicació històrica del moviment feminista, que ha estat traduïda en les propostes polítiques en diverses ocasions, tal com va fer Esquerra Republicana al Congrés de Diputats presentant una proposta de resolució al setembre de 2016. Malgrat és la Unió Europea qui té la potestat i marca quins són els productes d'IVA superreduït, ni la Comissió Europea ni el govern espanyol, tot i anunciar-ho en diverses ocasions, han realitzat la rebaixa de l'impost d'aquests productes que tothom considera que haurien de ser estipulats com de primera necessitat, però que no es taxen com a tal. Bé, doncs per tot això, en aquest cas, tots els grups municipals d'aquest consistori proposen al ple l'adopció, mitjançant aquesta declaració institucional, dels següents acords. Primer, instar el govern espanyol i la Comissió Europea per a la reducció de l'IVA de productes d'higiene femenina, tot considerant-los productes de primera necessitat i aplicant-los l'IVA superreduït. Segon, instar el govern espanyol que revisi i sancioni, si s'escau, en el marc de la Llei de la Competència de Lleial, aquests productes que no suposen cap diferència substantiva
en la seva versió femenina enfront la masculina i, en canvi, pateixen un recàrrec en el preu en ser considerats productes femenins. I tercer, traslladar aquests acords al Congrés dels Diputats, al Govern espanyol i a la Comissió Europea. Molt bé, doncs hem fet lectura. Gràcies a tothom per la unanimitat i gràcies també per la generositat del grup republicà per poder reconvertir la moció en una declaració institucional que sempre doncs, té un punt de força una miqueta més elevat. I amb això, ara sí, passem al primer punt que consta a l'ordre del dia, que és aprovació, si escau, de les actes números 17/19 i 18/19, corresponents a la sessió ordinària i a la sessió extraordinària, de dates 20 i 26 de novembre de 2019, respectivament. I per expressar el sentit del vot, té la paraula el senyor Sánchez en primer lloc. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Votem favorablement. Des d'Esplugues en Comú Podem, votem favorablement. Molt bona tarda a tothom. El grup municipal Ciutadans d'Esplugues vota a favor. Molt bona tarda. El grup municipal Republicà, volem enviar un record pels presos polítics i exiliats i també votem favorablement aquest punt. Bona tarda a tothom. El grup municipal socialista vota a favor. El punt següent són informacions de l'alcaldia i en aquest sentit tenim dues informacions. D'una banda, recordar que el passat 21 de novembre Esplugues va rebre de mans del conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública el distintiu Soc Smart en el marc de l'Smart City Expo World Congress, que precisament doncs, avui hem portat aquí al plenari, per usar la tecnologia per millorar la qualitat de vida de la ciutadania. I en aquest sentit recordar que Esplugues és un dels 11 primers municipis que obtenen aquest guardó. Si vostès tenen curiositat i no ho saben encara, els altres que han estat també guardonats són Igualada, Lloret de Mar, Manresa, Mollerussa, Sabadell, Salou, Sant Feliu de Llobregat, Tarragona, Terrassa i Viladecans. Per obtenir el distintiu, la Generalitat ha valorat la implantació de les següents iniciatives tecnològiques: tenir un responsable municipal en matèria de TIC o Smart, realitzar projectes transversals, realitzar projectes de participació ciutadana mitjançant les TIC, col·laboració públic-privada en desenvolupament de projectes, col·laborar amb entitats supramunicipals, amb centres de recerca, realitzar projectes de cocreació amb la ciutadania, tipus FabLab, Ateneus de Fabricació i Foment de l'Emprenedoria, desenvolupar algun projecte en l'àmbit de la Internet de les Coses, així com algú altre en l'àmbit de les dades massives, desenvolupar alguna aplicació mòbil per millorar el servei de la ciutadania i oferta de wifi municipal. I en aquest cas, a més de complir amb totes aquestes, l'Ajuntament d'Esplugues també va detallar els següents projectes per optar al distintiu, com és tenir en plantilla, és el que comentaven, tenir en plantilla una persona responsable en matèria de TIC o Smart, el gestor d'expedients, els quioscos de tràmits als PACs, la realització de projectes de participació ciutadana mitjançant les TIC, com és el portal Esplugues Participa, el portal Esplugues Obert o les mateixes videoactes, les col·laboracions amb entitats supramunicipals per realitzar projectes TIC, com és amb el Pla d'Innovació de l'AMB o el pilot que hem fet amb DIVA Decidim, per les votacions, com és el cas dels pressupostos participatius online, el desenvolupament d'algun projecte en l'àmbit de l'Internet de les Coses, com el control de REC o el control energètic, el desenvolupament d'alguna app mòbil per millorar els serveis de ciutadania, com és el de queixes i suggeriments, seguretat ciutadana o el de ciutat, i per suposat doncs, l'oferta de wifi municipal que tenim, que vostès la coneixen molt bé, i és l'Escola de Música, Espai Jove Remolí, l'altre Espai Jove que també tenim d'emancipació i la Biblioteca Pare Miquel d'Esplugues. Aprofitem el recordatori i expliquem per quin motiu ens ho han donat. I en l'àmbit dels esports també, De nou tenim un ple on ens podem alegrar dels èxits, de les participacions que els nostres i les nostres esportistes han tingut als campionats d'Espanya o campionats de Catalunya que s'han produït aquests dies. Amb les següents fites: l'associació Penya Esplugues de Futbol Sala, la Laura Oliva en concret, que és jugadora de l'equip sènior de la Penya Esplugues de Futbol Sala, ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta. La Berta Velasco, que és la capitana, ha recollit per cinquena vegada, en aquest cas la quarta consecutiva, el guardó de millor jugadora catalana de futbol sala
de la temporada a la Gala de les Estrelles del Futbol Català que promou la Federació Catalana de Futbol. Jo els recordo que, a més, si no m'equivoco i si no em corregirà la regidora d'Esports, que aquesta és una jugadora que ha estat campiona d'Europa amb la selecció, per tant, estem parlant ja de paraules majors, i torna a ser una altra vegada la millor jugadora reconeguda en una nova gala. També els dies 6 i 7 de desembre es va celebrar a la Ciutat Esportiva de Blanes la 9a edició dels campionats comarcals de seleccions base de futbol sala amb la participació de jugadores i jugadors d'aquest club, i van ser campions del campionat comarcal la seva categoria els següents esportistes: l'Àlex Macarrilla de l'equip Alevi masculí, el Joan Martínez Carrasco de l'equip cadet masculí, la Maria Montserrat Garcés Rodríguez de l'equip infantil femení, la Lara Rodríguez Angerer de l'equip infantil femení i la Paula Villar Bosch de l'equip infantil femení. I també en l'apartat de natació, continuant amb l'esport, també aquest de setmana va tenir lloc el Campionat de Catalunya infantil i júnior, i de les nadadores i les nadadors del Club de Natació Esplugues, que han obtingut magnífics resultats, sobretot destaquem els que han obtingut medalla, com és el cas de Liam Florencio, que ja el seguim i el coneixem des de ben petitonet, perquè ens té acostumats a guanyar ors o a comptar per ors totes les seves participacions en campionats de Catalunya i en campionats d'Espanya, i en aquest cas doncs, va aconseguir 6 ors. El 100 i el 200 metres papallona, i el 50, 100, 200 i 400 lliures. I pel que fa al Joel Villar, també de la categoria infantil, va aconseguir la medalla de bronze al 100 metres braça. Doncs per part de tots els regidors i regidores de la corporació, moltes felicitats a aquests esportistes que passeien el nostre nom per tota Catalunya i una miqueta més enllà també. Amb això ara sí ja passem al tercer punt, que és el dictamen que proposa l'acord d'anomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats que són de la competència del ple. En aquest cas portàvem una proposta molt concreta, que vostès la coneixen, que era designar el primer tinent d'alcaldia, senyor Eduard Sanz, com a representant suplent de l'Ajuntament al Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola. Normalment no acostumàvem a anomenar una persona suplent, però vam veure quan es va constituir que altres ens consorciats si ho feien, i pensem que és bo, si en un moment donat la persona suplent no pogués assistir, doncs tenir aquesta persona suplent que tindrà veu i vot, però també efectes de còmput del quòrum que les mateixes assemblees o òrgans poden tenir en el moment de conformar-se. Això és el que els portàvem com a proposta d'acord, però hem comentat 5 minuts abans d'entrar aquí amb el secretari, i ara també doncs, els proposo el mateix, perquè aprofitant que tenim el punt, hem conegut aquesta setmana, i de fet ho hem conegut ja, que necessitem nomenar una persona representant en el Consell de Formació Professional del Baix Llobregat. Fins ara les persones representants eren jo mateixa i la persona que em substituïa, la persona suplent, era la senyora Maribel Peláez, que ja no és regidora i que era l'anterior regidora d'Educació. Ho podríem fer en el següent ple, però és veritat que ens han dit que pensen convocar aquest òrgan a inicis del mes de gener, només passat Reis, per tant no tindríem representant, i això ens ha fet pensar que entrant al ple la majoria d'ajuntaments tenen plenari la setmana vinent i segurament tindran més temps per parlar-s'ho, però si a vostès no els sembla malament, i si no doncs, en parlaríem en un altre terme, la nostra proposta és molt senzilla, és que la persona titular en aquest òrgan de l'Ajuntament sigui la regidora d'Educació en el Consell de Formació Professional del Baix Llobregat, per tant doncs, seria la senyora Montse Pérez, i en el seu defecte com a persona suplent havíem pensat la senyora Montserrat Zamora. Per tant, ara tenen el moment, tenen la paraula, poden expressar el seu sentit del vot, i si tenen alguna recança també la poden expressar. Per part del grup municipal del Partit Popular, cap problema, i votem a favor del dictamen i acceptem també la modificació in voce. Des del Plaça en Comú Podem, votem a favor. Bé, des del grup municipal Ciutadans d'Esplugues, cap inconvenient en tots dos anomenaments, i per tant endavant, votem a favor. Des del grup municipal Republicà tampoc tenim cap inconvenient i ens abstenim. El grup municipal socialista vota a favor. El quart punt de l'ordre del dia, dins la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat, és el dictamen que proposa l'aprovació del text refós de la modificació puntual del Pla General Metropolità d'Àmbit Discontinu de la plaça de Santa Magdalena i el Parc dels Torrents.
Vostès recorden que el 24 de juliol d'enguany el ple de l'Ajuntament va aprovar provisionalment aquesta modificació puntual i va trametre aquell acord a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona per a la seva aprovació definitiva. El 15 de novembre de 2019, la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona va emetre un informe favorable condicionat al compliment d'unes prescripcions, que són unes prescripcions tècniques que, havien de ser incorporades en un text refós. Aquest text ha estat aportat i ha estat informat favorablement pels serveis tècnics municipals, de manera que en aquest moment el que proposem al ple és la seva aprovació i trametre aquest acord de nou a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità als efectes de la seva aprovació en els termes de l'article 98 del text refós de la Llei d'Urbanisme. Senyor Sánchez. Bé, des del Grup Popular mantenim el posicionament de vot de l'aprovació provisional i votem favorablement el dictamen. Esplas en Comú Podem vota també favorablement. Bé, des del grup municipal de Ciutadans d'Esplugues ens sembla una bona correcció o modificació el que ens proposa la Comissió de Territori i d'Urbanisme. Al final incrementa la garantia jurídica de tota l'operació, per dir-ho d'alguna forma, i també mantenim el sentit del vot inicial i votem a favor. Des del grup municipal republicà també votem a favor. El grup municipal socialista vota a favor. El següent punt, el cinquè de l'hora del dia, el dictamen que proposa l'aprovació del text refós de la modificació puntual del Pla General Metropolità en l'àmbit sud del barri de Can Clota, doncs en aquest cas va ser el 24 d'abril de 2019, quan el ple de l'Ajuntament va aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General Metropolità en l'àmbit sud del barri de Can Clota, al nostre municipi, i va trametre aquest document a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona per a l'emissió de l'informe previ a la seva aprovació definitiva pel conseller de Territori i Sostenibilitat. El 17 d'octubre el conseller va resoldre aprovar definitivament la modificació puntual, però va suspendre la seva publicació al Diari Oficial i consegüent executivitat fins a la presentació d'un text refós que incorporés unes prescripcions, també tècniques en aquest cas. Aquest text refós ha estat aportat i ha estat informat favorablement pels serveis tècnics municipals, de manera que també en aquest punt proposem ara al ple la seva aprovació i trametre'l a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità. Senyor Sánchez. Tal com vam votar a l'aprovació provisional, mantenim el vot favorable. Nosaltres també votem favorablement. El grup municipal Ciudadanos Esplugas s'abstiene. El grup municipal republicà votem a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Doncs el següent, el punt 6, és el dictamen que proposa l'aprovació de la modificació del projecte d'obres de construcció del Centre d'Ús Sociocultural i Esportiu en l'àmbit del barri de Can Vidalet. En aquest cas, iniciades les obres per a la construcció del Centre d'Ús Sociocultural i Esportiu en l'àmbit del barri de Can Vidalet, la direcció facultativa de les mateixes ha posat de manifest una sèrie de circumstàncies tècniques que requereixen la modificació del projecte d'obres i del contracte per un import de 225.375 euros, establint ja la despesa total màxima d'aquest contracte en un import de 7.780.376 amb 10 euros IVA inclòs. Per tant, en aquest moment, elevem a la consideració d'aquest ple l'acord d'aprovació de la modificació del projecte i del contracte d'obres de construcció del Centre d'Ús Sociocultural i Esportiu en l'àmbit del barri de Can Vidalet, adjudicat a l'empresa constructora San José S.A. Doncs, senyor Sánchez. Bé, jo crec que amb el tema la postura del grup popular és meridianament clara. Això ja rebassa la presa de pèl i no insistiré en el nostre posicionament, és un no rotund a aquesta modificació i és un suspens rotund a la gestió de l'equip de govern municipal en l'execució d'aquesta obra. Nosaltres dic que sembla que l'última vegada que vam votar una modificació en aquell moment, que va ser una ampliació del temps, de termini de l'obra, pensaven que seria l'última vegada que passaria pel ple. Ara ens trobem com el dia de la marmota, que tornem a parlar del tema i sembla una mica un déjà vu.
Aquesta serà la tercera modificació pel tema del cost, que portarà aquesta obra un increment del 31,74% respecte al preu d'adjudicació. De prop de 6 milions hem passat ara a 7.780.000 euros. Tenint en compte que, a part, l'endarreriment de l'obra també suposa una pèrdua de diners. Se'ns entrava a valorar que aquest últim ajust, que en termes de diners són pocs diners, són 225.000 euros, i deixa clar que defensem la tasca dels nostres tècnics. És evident que, com s'ha portat aquest tema, no seria l'ideal per al nostre parer. Potser les condicions de la licitació inicial ens ha portat fins aquí. Per tot aquest llarg i costós procés, nosaltres optem a dia d'avui a votar en contra com a crit d'atenció i sapiguem que l'obra d'una manera o una altra, això ho desitgem ja, d'una vegada es podia acabar. Per tot això votem en contra. Bien, lamentablemente, pues de nuevo un punto que habla de incrementos en el coste de la construcción del polideportivo en Cambio de Alet. Estamos deseando todos que se termine bien, la verdad, pero no a cualquier precio, eso es cierto. Y realmente también la posición de Ciudadanos Esplugas ha sido crítica desde el principio, es bien conocida, creo que hemos dedicado pues como mínimo dos artículos en el PON, hemos debatido en tres o cuatro plenos ya con este, juntas de portavoces, etcétera, etcétera. Por lo tanto, también hemos dicho que no era una gestión absolutamente deficiente, lo hemos criticado en más de una ocasión y hasta ahora habíamos visto que, bueno, pues más bien desde el gobierno local una actitud difícil de intentar justificar lo injustificable, ¿no? Más allá de entrar un poco en autocrítica y en ese punto sí que en las últimas semanas hemos visto mejora, hemos visto disposición a hacer cambios en cuanto a las adjudicaciones de grandes proyectos y ya hemos hablado de, bueno, de hecho se ha incorporado al presupuesto para el año que viene, pues para realizar estas auditorías y al final, pues eso, deseando que próximamente viene una nueva construcción, un proyecto grande como es el auditorio, ojalá aprendamos, que no vuelva a suceder y bien, que aparte de, celebramos esa parte de tomar medidas, que ya estamos dando esos pasos, esa autocrítica, como digo, razonable y que al final seguro que nos ayuda a todos a contratar mejor la siguiente obra, echamos en falta, como digo, el punto de, que también venimos exigiendo desde el principio, es el punto de pedir responsabilidades desde el autor del proyecto, porque es verdad que hay obras, hay partes del incremento que obedecen a mejoras, pero también es cierto que otras no, son imprevistos, son errores de proyecto, etcétera, etcétera. Entonces, creo que valía la pena y sería, y echamos en falta, como digo, pues exigir responsabilidades al que las tenga en todo ese proceso y ese punto sí que sigue estando, pues bueno, todavía sin, no vemos ninguna actuación por parte del gobierno local. Animándoles a hacerlo y a tomar medidas, como digo, para las futuras construcciones, nuestro voto sigue siendo en contra. Molt bé, doncs des del grup municipal republicà sí que volem reconèixer un mèrit d'aquest govern, que és que ha posat d'acord el Partit Popular, els Comuns, els Ciutadans i Esquerra Republicana, i per tant doncs, és un mèrit que se'ls ha de reconèixer. Nosaltres també votem que no. Bé, jo sense voler-me allargar massa, perquè ja hem parlat en diverses ocasions sobre la qüestió, però com han fet altres, doncs en tot cas per reiterar-nos en els arguments. Jo vull tornar a posar de relleu que totes les modificacions que ha tingut aquest projecte, i com no pot ser d'altra forma, per una altra banda, doncs responen a informes tècnics i a peticions o bé de la direcció facultativa de l'obra o bé dels propis tècnics municipals. És a dir, que sempre han estat basats en criteris tècnics, per descomptat mai en un parer polític, sinó que amb criteris tècnics que el que proposaven eren diferents millores durant el desenvolupament de l'obra o certament també algunes correccions del projecte o defectes que poguessin haver-hi. No? Dit això, aquesta tercera modificació especialment doncs, inclou requeriments que han fet els bombers amb motius de seguretat i en relació als recorreguts que han canviat, donat algunes modificacions que es van introduir anteriorment i que per tant cal atendre per la seguretat de l'edifici, també majors amidaments derivats de les anteriors modificacions i que aquestes amidaments no es poden portar a la liquidació de l'obra, perquè la liquidació podem portar els del projecte inicial però no els de les modificacions i finalment també com a grans elements doncs, propostes de la direcció facultativa de l'obra per millorar la gestió, la conducció i al fi les tasques de manteniment del propi edifici. Per tant, continuem parlant en gran part de millores que es tradueixen en preus contradictoris i que volem integrar.
Jo, com deia, per no allargar-me, però sí reiterar un argument que crec que és important, no? I que a la comissió informativa se'ns va explicant en aquesta línia. Nosaltres vam adjudicar un projecte, però la realitat farà, aquest seguit de modificacions, farà que el producte que rebem, que l'obra que rebem, no sigui aquella que vam adjudicar, sinó que sigui una obra major, perquè ha tingut millores dintre de l'obra i algunes correccions, no? Però sobretot no és la mateixa obra. Tant és així que amb el càlcul de les modificacions, doncs el que els tècnics valoren és que l'obra que rebrem tindria un valor, no, efectes de projecte, de 10 milions 800.000 euros, quan nosaltres licitàvem per 8 milions 200.000 aproximadament. No? És a dir, hem introduït un seguit de millores i per tant el que és evident és que el producte que rebrem no és aquell que vam adjudicar, això sí que podem estar convençuts, no és el mateix. Ha introduït una sèrie de millores i per tant no és el mateix. No? Per tant té un major cost, és evident, no és el mateix i té major obra i no té el mateix cost. Però tot i així, doncs aquesta obra que es valora en projecte que costaria 10 milions 800.000 euros, doncs ara la tenim amb aquesta modificació fixada en 7 milions 780.000 euros. És a dir, una obra que ha de costar 10 milions 800.000 euros, doncs l'adjudiquem, la pagarem de moment a 7 milions 780.000 euros, el que significa una baixa o un recorregut de menys 28%. És a dir, el que jo insisteixo és que són modificacions tècniques, són propostes tècniques, no és la mateixa obra, en tot cas, que havíem licitat inicialment. I, per tant, aquí, evidentment, s'incrementen uns costos. Crec que ha de quedar clar perquè no és el mateix que havíem adjudicat. En qualsevol cas, tenen raó en que nosaltres també hem coincidit amb vostès en dir que hem de millorar alguns elements de gestió d'aquestes grans obres que ens han de portar, com deia, doncs, a tenir menys modificacions, menys impactes d'aquest tipus, no? Sense que, i els expliquem, pensem que no es podrien eliminar al 100%, però que en tot cas sí que la voluntat crec que és aquesta, i a partir d'aquí hem dit doncs, que revisaríem la fórmula d'adjudicació i les baixes per millorar en aquest sentit i, per tant, sobretot el moment de l'adjudicació, però també doncs, l'elaboració d'auditories d'aquests grans projectes, i hem incorporat partida econòmica, també amb un acord amb el Partit Popular al respecte, i també doncs, el que mirarem és que el seguiment d'aquestes grans obres també puguem treballar-lo més conjuntament, no? De forma que les decisions al respecte, decisions tècniques, insisteixo, doncs, també les compartim amb major antelació que no únicament quan arribin a la comissió informativa o al ple. No? I finalment, també la línia que deia Ciutadans, doncs sí, evidentment reclamarem les penalitats derivades, és el nostre dret i la nostra obligació fer-ho, i per tant, evidentment, serà així. I finalment, sap greu, però és que hem parlat més d'una vegada i jo els he dit i que és dintre d'aquest tipus d'obres d'aquestes característiques, doncs, són obres que en la seva evolució doncs, habitualment pateixen canvis, modificacions per diferents raons. L'altre dia feia referència, les obres de Glòries doncs, han tingut un increment del 60% en el seu pressupost, no? De moment, i estan motivades per temes que han trobat durant l'execució de l'obra, no? I millores que han anat desenvolupant. Bueno, doncs, probablement estan molt justificades, segur que estan molt justificades tècnicament, i també estic convençut que l'Ajuntament de Barcelona doncs, voldria minimitzar aquestes situacions. Però el que dic és que és una realitat que aquest tipus d'obra, doncs, en el seu desenvolupament, pugui anar patint algunes modificacions o bé de millora, i el que sí que hem de mirar de reduir són els defectes inicials, no? que no s'hauríem de produir, però que en qualsevol cas, en l'import de modificacions que ha aprovat aquest plenari, doncs, és la part més petita dintre del seu conjunt. Bé, crec que, com deia, que tenim oportunitats de millora, que així ho hem de treballar, però que, en qualsevol cas, insisteixo que tota modificació ha estat justificada tècnicament i que finalment el que rebrem com a obra no és tampoc el que hi havia inicialment, sinó un valor d'obra bastant més elevat del que havíem pressupostat. Per tot plegat, doncs, el grup municipal socialista vota a favor. El següent punt de l'ordre del dia és el punt 7, el dictamen que proposa l'aprovació de la modificació del contracte de la deixalleria. En aquest cas, l'actual empresa adjudicatària de la gestió mitjançant concessió administrativa d'aquest servei públic entre l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat i el de Sant Joan d'Espí sol·licita l'increment de l'aportació municipal en base a la diferència econòmica existent entre la massa salarial en matèria de personal respecte a la qual va informar l'anterior empresa adjudicatària en el llistat de subrogació de personal i la massa salarial real que tenien els treballadors i treballadores
adscrits i adscrites al contracte abans del canvi d'empresa. Revisada la documentació presentada pels serveis tècnics municipals, es constata que efectivament existeix una diferència econòmica entre la informació facilitada per l'anterior empresa i la despesa real en concepte de massa salarial per justificar l'increment de l'aportació municipal per un import anual de 10.635,62 €, sent aquesta causa una de les previstes en els plecs de clàusules del contracte com a susceptibles per incrementar l'aportació municipal. Per tant, doncs, en resum, ara elevem a la consideració d'aquest ple l'acord d'aprovació d'aquesta modificació contractual d'aquest servei públic de deixeria mancomunada entre l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat i Sant Joan d'Espí, adjudicat a favor de l'empresa Solidans de Treball LASL en un increment anual tipus de 10.635,62 €. Senyor Sánchez. Des del grup popular ens abstenim. Esplugues en Comú Podem vota a favor. Bien, des del grup municipal Ciudadanos Esplugues nos abstenemos. Des del grup municipal Republicà votem a favor. Grup municipal socialista vota a favor. El punt següent, el vuitè, dins la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, el dictamen que proposa requerir al grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular mandat 2015-2019 l'aportació de la liquidació dels imports rebuts en concepte d'assignacions per al seu funcionament. Durant el mandat 2015-2019 es va constituir el grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular. Durant aquest període, el grup municipal va rebre diferents imports en concepte d'assignació per al funcionament del grup, havent transcorregut més de 6 mesos des de la finalització del mandat municipal 2015-2019, sense que consti en aquest Ajuntament la presentació per part d'aquest grup municipal de la comptabilitat tancada a la data de finalització del mandat ni de la liquidació corresponent i recaient la responsabilitat del compliment de les obligacions indicades sobre la persona membre i en aquest cas portaveu del grup, ara es proposa al ple requerir a la senyora Anna Cois Zavala els efectes que en el termini de 15 dies hàbils comptats des de la notificació del present escrit aporti la comptabilitat tancada a la data de finalització del mandat, així com la liquidació corresponent de la totalitat d'imports que en concepte d'assignacions per al funcionament del grup municipal de la CUP va rebre aquest grup durant el mandat 2015-2019 per a la seva elevació a l'òrgan plenari de l'Ajuntament en els termes establerts al Codi de Bon Govern de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat. Senyor Sánchez. Des del grup popular votem a favor. Primer dir que és una situació que no ens agrada que s'hagi produït. A nosaltres aquesta situació no és desitjable. També desitgem que tingui una ràpida i satisfactòria solució per les dues parts, tant per la CUP com per l'Ajuntament. Però és evident que les lleis fetes per millorar el bon funcionament de la nostra democràcia en ares de la transparència i el bon govern ens afecten a tots i totes de la mateixa manera. Per aquesta raó nosaltres votem a favor. Bien, desde el Grupo Municipal Ciudadanos Esplugas nos parece, ya lo pedimos que se hiciera este requerimiento, también lo compartíamos en el Cartipas, nos parece absolutamente obligatorio y necesario hacer este requerimiento porque al final todos los grupos municipales, igual que otras entidades, igual que sabemos y somos especialmente duros cuando hay que serlo, exigiendo rigor sobre cualquier gestión de dinero público, ¿no?, que tiene que ser sagrado, pues nos tenemos que aplicar a nosotros mismos, faltaría más. Y por tanto, cuando hay una cantidad pues en torno a 50.000 euros, si no he calculado mal, de estos 4 años de aportación, y no se justifica en algo que además nos hemos autoimpuesto desde el Código de Buen Gobierno, todos los grupos municipales, pues como digo, es absolutamente obligatorio y necesario que se justifique, porque si no, lo que dice la propia normativa, digamos, es que lo que tiene que hacer es devolverlo. Por lo tanto, nuestro apoyo, ya digo, no solo a grupos municipales, lo haríamos en cualquier otro caso de gestión de dinero público, a cualquier entidad,
a cualquier asociación de vecinos que también reciba dinero público y no justifiquen que se lo gasta. Luego otra cosa será la justificación y cada cual la motivación que le dé. Ya veremos si cuando llegue, ojalá que llegue, pues se gasta más en pinturas para decorar nuestras calles o en fotocopias o en cada grupo municipal lo que decida, pero eso será otro debate. Pero el requerimiento es absolutamente obligatorio, como digo, y nuestro voto es favorable y siempre nos van a tener a favor en temas así, porque precisamente la corrupción es el segundo problema que más afecta, según la última encuesta del CIS, a la población, y ejemplos como este pues no ayudan para nada. Nuestro voto es favorable, insisto. El grup municipal republicà votem que no, perquè creiem que hi ha altres maneres de fer aquest tipus de reclamacions. Bé, en l'altre cas, doncs, ens sembla diem fer aquesta reclamació, sobretot perquè per via informal sí que s'havia intentat fer o s'havia comunicat, sobretot en el moment de tancament de la legislatura, en la qual teníem l'obligació de tots els grups municipals i així se'ns havia requerit per part de la Secretaria Municipal. I, per tant, entenem que la candidatura a Unitat Popular doncs, era conscient de que havia de fer aquest lliurament d'aquesta documentació. Però, a més, en aquest cas, doncs, evidentment, tots els grups municipals estem obligats, així ho hem fet tots, però, a més, en aquest cas, doncs, val la pena recordar que la candidatura a la Unitat Popular, quan no tenia representació en aquest consistori, doncs, va presentar una proposta ciutadana en la qual reclamava que un fet com aquest, que es poguessin presentar les justificacions de les aportacions que l'Ajuntament fa als grups municipals. Per tant, en aquest cas, encara sobta, si més no, per dir-ho d'alguna forma, més encara, que ho haguem fet tots, però és no quan a iniciativa seva havíem presentat una proposta ciutadana al respecte. Per tant, com que a més entenc que ho hem fet per altres canals, entenc que en aquest moment doncs, tocava fer aquest requeriment i el vot del grup socialista és a favor. El següent punt de l'ordre del dia, el 9è, és el dictamen que proposa la designació de persones assessores permanents de la Comissió de Seguiment del Codi de Bon Govern. En aquest cas, constituït el consistori d'aquest mandat 2019-2023, ara el que procedeix és impulsar la celebració de les sessions corresponents a aquesta comissió que va ser creada pel mateix Codi, raó per la qual doncs, és necessari poder designar les persones assessores que formaran part de la comissió. Per la qual cosa, la que proposem al ple, donat que aquesta comissió es va conformar a mitjans del mandat anterior, perquè la primera part del mandat la vam dedicar a poder treballar el codi, a poder consensuar-lo, fer aportacions i aprovar-lo, doncs és que en aquest moment, amb la petita experiència acumulada que puguin tenir, és mantenir les dues persones que vam nomenar en el seu moment. Per tant, designar persones assessores permanents de la Comissió de Seguiment del Codi de Bon Govern de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, la senyora Maria José Palacio Buissan, que és la cap de servei de secretaria de la Diputació de Barcelona, i el senyor Pedro Molina Rodríguez Navas, professor associat del Departament de Periodisme i Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Senyor Sánchez. Des del Grup Popular votem a favor. Votem a favor. Des d'Esplugues en Comú Podem. El grup municipal Ciutadans Esplugues vota favorablement. El grup municipal Republicà vota que sí. El grup municipal Socialista vota a favor. El següent punt, el de C, és el dictamen que proposa la modificació de l'ordenança per a l'actualització dels preus públics de la deixeria mancomunada Fontsanta per l'any 2020. Es proposa aprovar l'actualització dels preus públics d'aquesta deixeria de conformitat amb l'acord aprovat per la Junta de Govern de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, en la qual vam decidir tenir uns preus públics homologables, és a dir, idèntics, en tots els municipis i, per tant, la proposta que nosaltres portem és poder aprovar-los, jo diria ratificar-los, encara que formalment és una aprovació, de la mateixa manera que ho faran els altres municipis també de l'àmbit de l'Àrea Metropolitana. Senyor Sánchez. Perdó, alcaldessa. Votem a favor. Votem favorablement. El grup municipal Ciutadans Esplugues vota a favor. El grup municipal Republicà també vota que sí. El grup municipal Socialista vota a favor.
El punt 11 és el dictamen que dona compte del pla anual de control financer i aquí en aquest cas doncs, el que fem precisament és això, és dir que és un assabentat que donem compte d'aquest pla de control financer dels exercicis 2019-2020 elaborat per la intervenció municipal del nostre Ajuntament d'acord amb allò que disposa l'article 31 del Reial Decret 424/2017 de 28 d'abril pel qual es regula el règim jurídic de control intern a les entitats del sector públic local. En aquest cas, aquest pla recull tant les actuacions de control permanent a realitzar sobre les diferents àrees de gestió de l'Ajuntament com les d'auditoria pública a la societat municipal mixta Progeser. I jo no diria, perquè crec que seria massa agosarat, dir que aquest és un pla pioner, però sí que és veritat que és una cosa novedosa a totes les administracions i, per tant, de la mateixa manera que estem molt convençuts que s'ha de fer, que estem també convençuts que ens obliga la llei, per tant, és per això que també ho despleguem, crec que n'aprendrem caminant. Però vull aprofitar aquest punt per dir també que hem entrat en un període i en una etapa en la que aquests controls financers s'han de fer a tots els nivells i, per tant, comencem amb el nostre Ajuntament, però aquest serà el mandat en el que veurem desplegar també altres eines, altres instruments, perquè tots els comptes, o en aquest cas diria més aviat tots els diners públics, han de tenir després una traslació de com s'han dedicat i a què exactament s'han dedicat. Aquest control suposa un control a posteriori, però també a priori en alguns casos. Per tant, és l'Ajuntament, és la societat municipal mixta Progeser, que està en el nostre àmbit públic del propi Ajuntament, però recordem que també reben diners públics altres o ens consorciats o fins i tot entitats i associacions del nostre municipi i això vol dir que doncs, ara comencem a desplegar-ho això, però torno a dir, doncs, en aquest mandat el que veurem és que hi haurà un control molt necessari i que cada cop demana més la nostra ciutadania de que en què es gasta exactament fins a l'últim cèntim d'euro de les seves butxaques. I bueno, una mica és aquesta la idea, és un donar compte, no l'hem de votar, però jo no sé si vostès en aquest punt volen intervenir, afegir alguna cosa. Si no és el cas, doncs vol dir que podem passar al següent apartat i per tant entrarien en les mocions, tenint la primera que l'hem reconvertit en una declaració institucional i per tant doncs, passaríem a la segona, a la 16/19, que és la moció del grup municipal de Ciutadans de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat per a la reprovació i dimissió de l'actual síndic de Greuges. I per la seva defensa té la paraula el portaveu, el senyor Roldán. Gracias, alcaldesa. Bien. Cataluña es lamentablemente la comunidad autónoma española que tiene las peores listas de espera sanitarias. A los recortes en gastos sanitarios durante la crisis económica cabe añadir el constante empeoramiento en la atención sanitaria que ha caracterizado los últimos años. Uno de los principios generales de la atención sanitaria pública es su extensión al conjunto de toda la población española, debiendo regirse el acceso a las prestaciones sanitarias en condiciones de igualdad efectiva. Además, las políticas públicas de salud deberán estar orientadas a la superación de los desequilibrios territoriales y sociales. Por todo ello, resultan especialmente agraviantes, divisorias e incitadoras de falsos e imaginarios agravios las siguientes declaraciones del señor Rafael Ribó. Abro comillas. Uno de los déficits que tiene la sanidad pública en Cataluña es que tiene un sobrecoste con la gente que viene de fuera de Cataluña a intervenirse. Cierro comillas. Estas declaraciones, como decimos, son especialmente graves viniendo de un comisionado del Parlamento de Cataluña, que es generosamente retribuido, además, para supuestamente defender los derechos de los ciudadanos, vengan de donde vengan. Solamente por este tipo de declaraciones, el señor Ribó debería dimitir inmediatamente, atajando de esa manera la pérdida de dignidad y de honor de la institución pública de la Sindicatura de Greuges. Entre otras cuestiones, el síndic de Greuges ha actuado con una clara deslealtad hacia todos los catalanes y a modo de ejemplo, decimos cuatro, uno es que podría haber paralizado y no lo hizo la tramitación de las leyes de desconexión los días 6 y 7 de septiembre de 2017. También se conoció que habría aceptado un regalo valorado en 40.000 euros que le hizo un empresario imputado por la trama corrupta del 3%, que consistía en un viaje de un jet privado y unas entradas en una zona VIP para ver una final de Champions League en la ciudad de Berlín, en el año 2015. Tampoco ha actuado con la debida neutralidad e imparcialidad que se le presume al cargo de síndic de Greuges.
Por otro lado, le caducó el mandato el pasado 1 de marzo de 2019, después de 15 años en el cargo, y sigue en el cargo con la finalidad de servir a los intereses de los partidos que le dan apoyo al gobierno de la Generalitat. Ante esta falta de compromiso y responsabilidad con los valores y principios que debería promover desde su cargo y la prolongada caducidad de su mandato, el Grupo Municipal Ciudadanos de Esplugas insta al Ayuntamiento de Esplugas a la adopción de los siguientes acuerdos. 1. Por todos los hechos anteriormente expuestos que demuestran un ejercicio desleal y absolutamente partidista de su cargo, acordar la reprobación de Rafael Ribó y Massó, síndic de Greuges de Cataluña en funciones por el Pleno del Ayuntamiento de Esplugas. 2. Manifiesta que ante los hechos anteriormente expuestos y de cara a salvaguardar la dignidad de la institución de la Sindicatura de Greuges de Cataluña, el señor Rafael Ribó y Massó debería haber dimitido ya de su cargo. Y 3. Trasladar este acuerdo a la institución del síndic de Greuges, a la mesa y a los grupos parlamentarios del Parlament de Cataluña. Gracias. Molt bé, doncs ara per fer la discussió i expressar el sentit del vot comença també el grup municipal del Partit Popular Esplugues, el senyor Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Bé, no entraré a valorar el que a nivell personal o polític puc pensar o podem pensar des del Partit Popular del síndic en funcions del senyor Ribó, ni tan sols de la seva tasca com a síndic. Però sí que crec que hem de valorar com a representants públics la separació que ha tingut de la seva obligació com a síndic de la realitat en l'execució de les seves feines. Per mi és un balanç profundament negatiu, deficitari. Estic convençut que quan es va crear la Sindicatura de Greuges i es va pensar en el síndic o síndica de Greuges de Catalunya, mai aquells que ho van crear es van pensar que la Sindicatura de Greuges a l'any 2020 s'acabaria convertint en allò que s'ha convertit. Estic absolutament convençut. I també estic absolutament convençut que si tots fóssim mínimament honestos, votaríem la reprovació d'aquest senyor. En qualsevol cas, i malgrat que votarem a favor de la reprovació del síndic en funcions, també vull deixar posar de manifest que si aquest plenari ha de reprovar, criticar, valorar les actuacions d'altres institucions del govern, d'altres institucions de Catalunya, de la resta d'Espanya, crec que tindrem molta feina per davant i sincerament crec que la feina que puguem assumir no serà massa útil pel conjunt de la ciutadania, perquè crec que realment des d'aquest Ajuntament podem fer coses molt més útils pel conjunt de la ciutadania de la nostra ciutat. Això no vol dir que des d'aquest municipal recolzem la tasca d'aquest senyor ni molt menys, però sí que crec que ens hem de posicionar allà on estem. No estem al Parlament de Catalunya, no estem a una institució que controla o que fiscalitza la tasca del síndic de Greuges, i per tot allò volia deixar constància d'aquest fet. És obvi que votem a favor de la reprovació del síndic de Greuges en funcions i esperem que per mínima dignitat política i fins i tot personal aquest senyor presenti la seva dimissió de forma immediata. Bona tarda a tothom. Em semblen unes declaracions, la del senyor Ribó, especialment greus, i més la data que ha fet aquestes declaracions. Justament la vetlla del 71 aniversari del Dia Mundial dels Drets Humans, a data d'abans. Nosaltres sí que, d'entrada, discrepem i no compartim el llenguatge i algunes afirmacions que es fan a la moció. Això sí que no ho compartim, però sí al fons. Em sembla que Rafael Ribó actua més com portaveu del govern que com a síndic. Cal aclarir que és un càrrec a complir el termini actual, tal com diu la moció. Ribó ha estat 15 anys com a síndic i la llei va establir que aquest termini màxim del mandat
no seria renovable. Per tant, fa mesos que el Parlament està evitant la seva renovació. Sí que exigirien que el Parlament compleixi la llei i anomeni una altra persona com a síndic o com a síndica. Però, a més, ens sembla especialment greu i ens sembla a Esplugues en Comú Podem perquè el que ha dit no és veritat. I no és veritat, i la gent que coneixem el sistema de salut i que ens hem dedicat a la defensa de la salut pública ho sabem molt bé. No és veritat perquè només l'1% de persones ateses aquí a Catalunya són i provenen d'altres llocs de l'Estat. I no és veritat perquè les llistes d'espera estan en alça i tenim el dubtós honor de ser la comunitat de l'Estat amb les llistes d'espera més llargues i amb menys inversió en sanitat, tenim 168.108 persones esperant una intervenció quirúrgica a Catalunya a finals de juny, un 7% més que el 2016. I la llista d'espera d'atenció primària també és de les més llargues de totes les comunitats. Però és que, a més, el senyor Ribó hauria de saber que des del 2001 existeix un fons de cohesió sanitària per a compensar les despeses d'atenció a la salut de persones que venen d'una comunitat a altra. Sí que hem de dir que des del 2015 no té un pressupost designat. Com a tal, la seva gestió està en mans de les comunitats autònomes. Però sí que volien dir, i el senyor Ribó, millor que ningú, hauria de saber que el nostre sistema de salut no s'ha recuperat de les retallades que han aplicat des del 2010, retallades ideològiques i retallades exhaustives i molt, molt ideològiques. 1.400 milions més de pressupost des del 2011. El 2011 van tancar 57 punts d'atenció continuada d'urgències, sobretot aquí a la zona del Baix Llobregat i de l'Hospitalet, retallada el 90% de substitucions. L'atenció primària té 1.381 treballadores menys que abans de la crisi, mentre que l'hospitalària ha crescut. I, a més, ens trobem en un agravant més, que és que actualment s'està tramitant l'anomenada Llei Aragonès, que per nosaltres va ser la puntilla i va ser letal per tots els serveis públics aquí a Catalunya. Considerem que les declaracions de Ribó són i han de ser el veritable punt final de la seva trajectòria. No s'entén que en boca d'un representant de la institució que atén i vetlla justament pels interessos de la gent més vulnerable, de la ciutadania, de la gent més feble i necessitada. I aquestes declaracions les podem ubicar molt bé dins de l'escàndol i de la xenofòbia. Realment, si amb tot l'equip i els mitjans que tenia el senyor Ribó no té coneixement de la realitat de la situació aquí a Catalunya, queda palesa la seva total incapacitat per exercir la seva tasca actualment. Però si era conscient, encara pitjor, no pot ni estar un minut més al cap de la sindicatura. Ja no és una qüestió d'eficiència, rigor o malbaratament de recursos, que també és abans un insult al poble que figura que defensa i un missatge que ataca la solidaritat i la fraternitat de la gent. No compartim l'estil, ja ho hem dit, l'estil del llenguatge, que també el llenguatge té la seva importància, de la moció, alguns paràgrafs, afirmacions, perquè s'emboliquen temes que no s'han d'embolicar, i fins i tot defugint del llenguatge emprat, ja ho hem dit. Però en coherència amb el nostre plantejament, amb la defensa del sistema públic de salut, dels serveis públics i en sintonia amb el posicionament de les marees i de tots els moviments, votem favorablement. Molt bé, doncs des del grup municipal republicà, la veritat és que quan vam veure una moció que demanava la reprovació i la dimissió de l'actual síndic de Greuges, doncs hem de dir que hem intentat mirar-nos-la amb molt bons ulls. I de fet a la Junta de Portaveus ho vaig comentar, que de fet nosaltres no tenim cap simpatia cap a la figura del síndic en aquest cas, i també veiem motius doncs, per reprovar-lo, per aquestes declaracions, i de fet el temps que fa que ha passat el seu mandat doncs, és escandalós i hauria d'haver dimitit fa temps.
Però el senyor Pérez em va dir, hòstia, Oriol, no t'has llegit aquesta moció, no te l'has llegit. I ho he de reconèixer, només l'havia llegit en diagonal. I ens ho han posat molt difícil, el senyor Roldán. Aquesta moció és infumable. Ni els independentistes som colpistes, ni els partits independentistes hem fet mai cap mandat al síndic, ni el senyor Ribó és independentista, ni ho ha sigut mai, i si ho fos tampoc seria cap problema, ni molt menys un motiu per reprovar-lo. I per descomptat que es pot reunir el senyor Ribó amb qui vulgui i quan vulgui. I per tant, nosaltres no podem posar el nostre vot en un text que diu tantes bestieses. De debò que per poc fàcil que ens ho haguessin posat, haguessin votat que sí aquesta moció, perquè hi ha motius per votar que sí a una moció que porti aquest títol. Però de debò aquest text és inacceptable, votem que no. Bé, jo començaré una mica per aquí. No és la nostra moció, no és el nostre redactat, no és el nostre estil. També creiem que es barregen coses dintre del redactat de la moció que són supèrflues, que no són necessàries, no? Per, en tot cas, posar de relleu el que pretén la moció, que és la figura o l'actuació, en concret, del senyor Ribó dintre de la figura del síndic de Greuges. I, per tant, hi ha un seguit de parts que no compartim, el que passa que és veritat que és a l'exposició de motius, no tant en els acords, però és veritat que hi ha un seguit d'afirmacions que, bueno, no podem compartir, o fins i tot algunes que ens sembla que no són del tot exactes, no? Doncs, també com a detall, perquè el síndic de Greuges no és un comissionat, sinó és el síndic de Greuges, no? Per exemple. Però bueno, més enllà d'això, doncs sí, també coincidim amb el fons de la moció. Però jo crec que, i a més ho hem dit, jo crec que el meu grup municipal ho hem expressat en alguna altra qüestió, tampoc som molt partidaris de les reprovacions, no? Especialment depèn de, no? de quines figures institucionals, però en aquest cas és veritat que nosaltres el que sí que creiem és en la defensa, sobretot, de la figura del síndic, del que significa el síndic de Greuges. I aquí és on pensem que realment està el problema, no? Pensem que aquesta ocasió, però posaré algun exemple més, ha excedit les seves funcions, o m'atreviria a dir que les ha contravingut, perquè el síndic de Greuges està per defensar els ciutadans i ciutadanes davant dels possibles excessos o mancances per part de les administracions públiques. I fa la sensació que ara, si un ciutadà es dirigeix, una ciutadana es dirigeix al síndic de Greuges per demanar-li què passa amb la seva operació, que porta en llista d'espera no sé quant de temps, doncs el síndic li podia contestar que és que hi ha molta gent de fora i que per això les coses no funcionen. És a dir, és la perversió, no? Jo crec, de la funció pròpiament per la qual ha estat designat i la funció que ha de tenir un síndic de Greuges. I això és que, a més, en el cas de l'Ajuntament ho vivim de prop, perquè el síndic de Greuges ens fa molts requeriments, i ens demana perquè els ciutadans s'adrecen al síndic i el síndic li fa requeriments a l'Ajuntament, doncs o bé perquè no hem donat resposta o bé a vegades perquè la resposta ha estat mancada. I, bueno, jo crec que fa la seva, en general, la seva funció hauria de ser en aquest sentit. Però ho deia abans, en aquest cas jo crec que s'ha posat molt de manifest, però també he de dir que nosaltres a l'Ajuntament ja fa un temps que estem vivint que, home, no s'està ocupant del que s'ha d'ocupar o que continua accedint a aquestes funcions. Jo posaré un exemple perquè em sembla que potser és el més rellevant, no? Però es va impulsar des de la sindicatura, doncs, el pacte contra la segregació escolar, no? Bueno, aquest pacte, el dies abans d'assignar-se, doncs ens truquen i ens diuen que tal dia, tal hora, per adherir-se al pacte. Però si no sabem ni el que és, si no ens han explicat ni què és el pacte, i quan és un pacte, més teòricament hem hagut de participar, perquè és un pacte, no? Pues suposa que entre tots els que signants haurem arribat a un acord. I no només això, sinó que l'emprenyament va arribar amb alguna amenaça de que si no veníem, que si comunicarem a la premsa, que si no sé què. Quan a més vam fer un cop d'ull al document, doncs hi havia un seguit de dades que evidentment no sé d'on havien sortit, però que no compartíem. En qualsevol cas, no? Més enllà de l'impuls, home, no li pertoca obligar un ajuntament a fer alguna cosa, no? Que té la potestat de decidir o no decidir en funció del seu contingut, no? I menys molt intentar, doncs, posar alguna amenaça, no? del per què no ho fèiem o no ho signàvem. No? Torno al principi. El greu d'això ja no és el que fa el senyor Ribó, sinó el que ens preocupa és la defensa de la figura del síndic de Greuges. No? I jo crec que defensar les nostres institucions, donar-los credibilitat, que tinguin una percepció per part de la ciutadania que estan complint amb les seves funcions, doncs és el que fortalesa, li dona fortalesa al final a la nostra democràcia i li dona credibilitat, no?, al conjunt
d'institucions que estan al seu servei. Per tant, jo diria que en aquest cas votarem a favor, no compartim gran part o una part de l'exposició de motius, però sí, considerant que el que ens toca doncs, és intentar donar-li la dignitat que necessita aquesta figura i probablement, doncs, com que ja fa temps que ha caducat el seu mandat, doncs entenem que el senyor Ribó també hauria d'assumir directament la seva dimissió. Bé, per tot plegat, doncs, el nostre vot és favorable. Senyor Roldán, no sé si vol intervenir prement per tancar la moció. Doncs té la paraula. Doncs bé, bueno, per tancar la moció, com diu vostè, senyora alcaldessa, doncs, simplement agrair als grups municipals que donen recolza a la moció, que han votat favorablement, cadascú amb la seva, amb els seus matisos, per dir-ho d'alguna forma. I bé, bueno, penso que volia dir-li al senyor Sánchez, al portaveu del PP, doncs ja l'ha contestat pràcticament el portaveu senyor Sanz del PSC, perquè tenim molts requeriments habitualment del síndic de Greuges, els veïns d'Esplugues també ho som de Catalunya, per tant ens afecta directament i sembla que una situació bastant greu doncs, per posar-la de manifest i a veure si entre tots, com surt aprovada aquesta moció des d'aquí, doncs, quan rebi aquesta reprovació i demanda de dimissió el senyor Ribó, com a mínim s'ho repensa i es posa una mica doncs, vermell, no?, de vergonya, i amb això ja seria molt. I si no, doncs, queda palès el funcionament com a ajuntament i sobretot agrair els vots dels grups que han recolzat la moció, com dic. Gràcies. Doncs continuem. Amb això també hem acabat l'apartat de mocions i, per tant, doncs, passem a l'apartat de precs i preguntes. Començant com estableix el ROM des del grup que té una menor representació al grup que té una major representació i per tant, senyor Sánchez, té vostè la paraula per formular les qüestions que consideri oportunes. No faré ús de la paraula, senyora alcaldessa. Doncs passem llavors al següent punt, que també declina fer ús. Sí, declino fer ús de la paraula, gràcies. Gràcies, senyor Pérez. Doncs passem al grup de Ciutadans. En aquest cas, hola, buenas tardes. Señor Rodríguez, molt bé, té la paraula. Mira, yo eran dos cosas. Siguen los problemas de la quema de contenedores. El día 6 del 12, 4 contenedores fueron calcinados y 2 parcialmente. Y quedaron afectados 3 vehículos. La pregunta es, ¿están tomando las medidas oportunas para evitar estos actos vandálicos? Y la segunda pregunta, se está construyendo una Espluga sin Sebarrera. Y nos parece extraño que en un sitio público como la Biblioteca para Miguel aún se tenga que ayudar a las personas que van en silla porque no está adecuada la entrada a la misma. La pregunta es, ¿se tiene previsto solucionarlo? Gracias. Bé, doncs, sobre la crema de contenidors, malauradament doncs, portem uns mesos en els quals és una cosa que podia passar ocasionalment i portem uns mesos que s'ha intensificat molt aquesta acció vandàlica i evidentment hem pres diferents mesures en aquest sentit. Evidentment la primera, i no ara, sinó que ja fa temps, que ha estat la intensificació, no?, del treball policial per poder investigar i trobar els autors d'aquesta crema, d'aquests actes vandàlics i cívics, que per cert doncs, li costen molts diners a tots els espluguins i espluguines. Aprofito per recordar-ho que un contenidor d'escombraries, depèn del model, perquè ara tenim models que incorporen xip, doncs pot anar entre 1.000 i 2.000 euros de cost, per tant són molts diners els que hem d'invertir en aquest tema i per tant és una gran preocupació per la part de l'equip de govern i estem treballant, però em volia referir a que ja fa temps que tant la policia local com a través dels Mossos d'Esquadra estem intentant investigar aquesta situació, no? I en alguna altra ocasió m'he referit a aquestes actuacions doncs, amb alguna certa discreció per no posar de relleu algunes actuacions policials i per tant que puguin fer la seva feina, però resumint-ho sí que puc dir que hem intensificat, no?, les persones dedicades, diguem-ne, que per tant estan treballant en aquest aspecte, no? Després li podria donar més detall, si volen, en concret sobre les accions que s'estan duent a terme. I per una altra banda, doncs, també estem agafant algunes mesures en tant a prevenir que si es produeix finalment, desgraciadament es produeix l'incendi, doncs a prevenir que les flames puguin escampar-se, no?, i per tant a acabar afectant doncs, a vehicles o
també no ha passat, però alguna façana sí que hem tingut afectada, i per tant doncs, minimitzar aquests riscos. Això ho fem a través de desplaçament de les bateries de contenidors o col·locar alguns en la posició central perquè no, que siguin de ferro perquè no s'escampi el foc i per tant facin de línia de tallafoc entre una banda i l'altra, i en algun cas també intentem doncs, retirar els vehicles, l'aparcament de vehicles que estigui molt enganxat a les bateries, retirar-los. Per tant, són les dues línies d'actuació. Jo crec que amb la investigació policial puc dir que s'ha avançat i que hi ha algunes dades que poden ajudar, i en el cas de, com deia, d'altres mesures més físiques, doncs estem prenent-les especialment a la zona on s'ha reproduït més, que he de dir que ha coincidit a la zona de la Plana Montesa, que és on s'ha reproduït més vegades. No? Hem tingut d'altres punts, però aquí és on s'està reproduint de forma més intensiva els darrers mesos. Esperem, i estic segur que coincidim tots, en què puguem agafar el més ràpid possible els autors, no? I que s'acabi d'una vegada doncs, amb aquesta situació. I sobre la biblioteca per a Miquel, doncs, bueno, dintre del pla d'accessibilitat que tenim a la ciutat, també el pla de mobilitat que vam aprovar amb Horitzó 2020, doncs, hi ha línies sobre la millora de l'accessibilitat a la ciutat. Som una ciutat que en el seu conjunt doncs, hem fet passes endavant molt importants i ens ho reconeixen també les entitats de l'àmbit, no? De l'accessibilitat i de les persones amb discapacitat, però és veritat que queda feina per fer i queda molta feina per fer. Però, per tant, tenim diferents punts que encara hem d'atendre. Un d'ells és la Biblioteca per a Miquel. En aquest sentit, el que sí que li puc dir és que tenim pressupostada l'actuació, que inclou també l'esglaó de l'entrada, però que inclou també el canvi de portes, que eren unes portes que l'edifici, quan es va dissenyar, doncs, eren molt atractives i molt interessants, però que, evidentment, les coses evolucionen i no compleixen amb aquests requeriments i no són les millors. I tenim també el pressupost inclòs doncs, a fer unes portes automàtiques per l'accés a la biblioteca. Ens falta ara concretar la partida, que esperem que ara, durant el 2020, doncs, dintre del pla d'accessibilitat puguem concretar-la i fer-lo el més aviat possible. En el cas de la biblioteca en concret, perquè en termes d'accessibilitat, evidentment, tenim molts altres punts en actuar, però el de la biblioteca ja el tenim previst. Doncs em perdonaran, o perdonarem al portaveu, perquè se li ha passat que havia de consultar una cosa, ha declinat fer l'ús, no és l'habitual, però segur que als grups municipals no els importa doncs que en aquest moment culem en aquest instant el senyor Pérez, el demano portaveu. Demano perdó i... No cal demanar perdó tampoc. I preguntarem les preguntes que anaven. Però la memòria ha fet això i ara farà. Bueno, la consulta en concret és sobre la zona del Pas del Sucre, que sembla que ja s'estan tirant o s'estan llançant terra que ve del poliesportiu a la zona, i llavors sembla que hi ha uns arbres que estan patint, que hi ha oliveres que sembla que pot ser que es perdin, això es comenten, i voldrien saber doncs, bueno, com està la situació aquesta, perquè en principi també no sé si la constructora és la que ha de fer després posar els arbres o arreglar la zona, a veure com està en les condicions en què es troba ara mateix, i si també s'han fet algun tipus de treure la mà, bueno, la llespa i fer una sèrie d'arreglos. Bueno, fes un... Sí. A veure, una pregunta també en relació al solar del carrer Lleialtat, el pàrquing. Què ha passat amb el Galib, amb el Galibo, és Galib, no? Sí, que abans sí que hi era, però sembla que ara no el tenim. I una altra pregunta seria, faig referència al ple del 16 de maig del 2018 en relació a l'enllumenat del carrer Sant Alberto Magno, que si s'han, tal com es deia al ple, les faroles que teníem una llum molt, molt, molt minsa i el compromís era de posar llum LEDs i una mica a veure com està el tema d'aquest carrer. Gràcies. Bé, doncs, sobre el que refereix sobre el Pas del Sucre, s'ha utilitzat doncs, per acopiar obres que havien sortit al poliesportiu de Can Vidalet.
en el que serà l'adequació de l'urbanització de l'entorn del poliesportiu, doncs hi haurà terres que estan allà que es faran servir, que per tant tornaran a la zona per fer el conjunt de l'urbanització que tenim al voltant. Per això no s'han retirat del tot. Quan es fan sense servir aquestes, doncs evidentment l'obligació de l'empresa és restituir el solar en la situació que estava, si pot ser millor, però en tot cas mínima a la situació que estava. Sobre els arbres, que ja ens havia arribat alguna consulta al respecte, nosaltres vam fer una consulta als serveis tècnics, al principi ens van dir que no és que perilléssim, però que certament tampoc podíem mantenir la situació, no? En aquesta situació per prolongar-lo molt de temps, no? Que la previsió és que acabem poliesportiu, comencem l'urbanització, doncs en principi aquesta és la previsió que tenim. Si tinguéssim informes tècnics que ens diguessin, posessin alguna alerta, doncs miraríem d'actuar prèviament per poder-lo, no, atendre. I sobre el gàlib del pàrquing del Campillo, doncs la veritat no sé dir-li. L'última vegada que el vam treure és quan vam realitzar unes obres, però jo crec que es va tornar a reposar i ara, si no hi és, doncs mirarem per què no hi és, perquè la veritat ara m'ha agafat per sorpresa, perquè no tenia constància de que no hi era. I finalment, sobre l'enllumenat del carrer Sant Alberto Magno, en aquell moment sí que vam fer una revisió quan es va fer la petició de l'enllumenat del carrer, i certament el que dèiem és que estem tirant endavant ja el projecte en el qual canviarem tota la il·luminació viària del conjunt de la ciutat, que la passarem a tecnologia LED, no només això, sinó que es tracta d'un projecte molt ambiciós, que també canviem els quadres elèctrics per poder tenir comandament telemàtic i d'incidències sobre aquests elements, així com baixar les potències contractades, passem a LED i per tant no necessitem tanta potència, significarà un estalvi molt important per a la ciutat, que calculem que pot rondar entre el 65 i el 70% en consum energètic, i és aquí on farem tots els canvis de totes les luminàries de la ciutat. No? Aquest projecte està en marxa, no? És un projecte que té una inversió molt, molt elevada, però que estalviarem molts recursos i per tant amortitzarem ràpidament. I hem començat, comencem per alguns carrers i progressivament anirem fent. Per això no volem fer un canvi previ, perquè ja el tenim contractat i per tant bueno, haurem d'esperar uns mesos. Tot i així, preveiem que a mitjans de l'any vinent aproximadament, potser una mica més fins al setembre, però que poguéssim tenir canviat ja totes les luminàries de la ciutat, perquè després de tots els treballs previs, etc., doncs ara és quan comencem a fer el canvi efectiu de les luminàries i quadres elèctrics, i esperem que en les dates que els he dit més o menys pugui estar finalitzat. No tinc el programa i no sé dir-li exactament al carrer Sant Alberto Magno en quin punt està del calendari, però si tinguessin interès ho podem mirar. Molt bé, doncs ara passem al grup municipal republicà. La senyora Alarcón té la paraula per formular les qüestions. Bona tarda, alcaldessa, regidores, regidors. Iniciaré jo el torn de preguntes del grup republicà i després passaré la paraula als meus companys. Faré un parell de preguntes. La primera serà, atès les obres d'arranjament previstes en el casal Robert Brilles que s'iniciaran properament, volem saber si s'ha valorat en com poden afectar les caves Margueri, que tots sabem que formen part del patrimoni històric i cultural de la ciutat i, per cert, ja posats, aprofitem per demanar de nou poder fer una visita. En segon lloc, la segona pregunta seria, primer una exposició i després faré la pregunta. En un dels comerços d'Esplugues, concretament el que està ubicat al carrer Àngel Guimara 22, davant la pista de l'Avenç, hi ha una zona de càrrega-descàrrega que, a banda dels distribuïdors, també cal perquè les persones que venen o bé de barris llunyans o bé carregades amb caixes d'ampolles o garrafes per omplir i o reciclar, incideixo en aquest punt de reciclar, perquè moltes persones venen amb envasos de vidre per no usar plàstic, puguin parar 2 minuts mentre fan la compra. Però en molts casos, agents de la policia local se'ls ha fet marxar de males maneres sota amenaça de sanció, tot i que el mateix comerciant els avala el poc temps d'estacionament. I els ha fet marxar tornant fins i tot a que facin guardar les ampolles o garrafes buides al cotxe. La meva pregunta seria, és així com funciona sempre o potser caldria flexibilitzar i afavorir les compres al petit comerç? Gràcies. Passo la paraula al meu company. Hola, bona tarda. Tinc diverses preguntes. La primera és que bé, ja saben que tinc el costum de revisar tota la documentació que m'arriba de l'Ajuntament
i se'm va comunicar, perquè havia demanat uns quants documents, i se'm va comunicar que per no col·lapsar el servei se'm facilitaria un accés per revisar la documentació. De fet, fa un mes que no rep cap correu electrònic meu demanant cap document, però m'agradaria saber com està això, si trigarà molt. La següent pregunta és que, bé, des de la legislatura anterior existia el compromís de govern municipal d'impulsar el calçadal d'entitats. De fet, al darrer ple ja van comentar que això estava aturat perquè no hi havia acord amb algunes entitats, bueno, hi havia els conflictes. M'agradaria saber quines accions s'han portat a terme o quins contactes s'han portat des del darrer ple fins ara per intentar endreçar aquesta situació, si s'ha parlat, si s'ha tingut algun acord o si hi ha hagut alguna resposta, algun contacte. I finalment, bé, vull agrair que les preguntes que li vaig enviar a vostè i que m'han contestat gairebé totes, una de les preguntes que feia era la diferència de consum o despesa per l'Ajuntament, dels llums LEDs, i van enviar un 65%, que agraeixo la resposta, tot i que és un valor relatiu, m'agradaria saber el valor absolut. És a dir, quan s'estalviem, realment. Sí que és cert que dependrà de la quantitat de luminàries instal·lades, però més o menys per saber poder determinar l'estalvi que estem assolint. Gràcies. I ja per acabar faig dues preguntes més. La primera va dirigida... Ens hem estat mirant l'organigrama, no sabem exactament quin regidor té les competències delegades de mobilitat. Dubtem entre el senyor Sanz. D'acord, doncs és una pregunta pel senyor Sanz, en aquest cas. La pregunta és com pensa el regidor de mobilitat, en aquest cas, doncs, que es pot fer complir la normativa de carrils bici. Sovint es veuen patinets i bicicletes circulant per la vorera mar de la carretera de Cornellà i pel pont d'Esplugues, i hi ha perill i s'han donat casos d'incomoditat entre vianants i vehicles ciclables. Potser caldria divulgar la nova ordenança o senyalitzar més clarament, etc., i podríem saber quines mesures doncs, hi ha en aquest sentit. I la segona pregunta és a propòsit de les Tres Esplugues de Catalunya. Ens consta que, perquè hi ha una placa allà al Parc de les Tres Esplugues, que el 1997 es va establir un protocol d'amistat entre aquestes tres poblacions, i d'entrada no sabem quina diferència hi ha entre un protocol d'amistat i un agermanament, ni tampoc en què consistia en aquell moment aquest protocol de 1997. Per tant, la pregunta és doble. La primera és, existeix aquest protocol? Està penjat a algun lloc? O no podríem consultar? I en què consisteix, en qualsevol cas? I la segona, doncs, és a propòsit de les riuades que hi va haver fa dos mesos a l'Espluga de Francolí, doncs, si s'ha fet alguna acció per ajudar a l'Espluga de Francolí en aquest desastre que ha ocorregut. I en cas que sí, doncs, què s'ha fet? I, per últim, doncs, com que tampoc no tenim clar si tornarem a agafar la paraula en aquest ple, voldríem desitjar bones festes a tothom de part del grup municipal, tant als regidors, tant a l'interventor com al secretari, com a tota la ciutadania que ens està escoltant aquí o per internet. Bé, doncs, senyora Aragón, em preguntava sobre l'arranjament del casal de cultura Robert Brilles i la possible afectació que podria tenir a les cales. Evidentment, dintre el projecte s'ha valorat si és que si fos el cas i tingués alguna afectació. La conclusió tècnica és que no hi ha cap afectació, que l'edifici al contrari és molt estable i que no hi ha afectació a la part de les caves, com a mínim per l'actuació que s'ha desenvolupat, i s'ha mirat en base a l'actuació que ha desenvolupat, i per tant en aquest sentit jo diria tranquil·litat absoluta. No? És veritat que ens queda una visita pendent i que segur que mirarem de reemprendre. Sobre la pregunta que em feia de la càrrega-descàrrega, jo li dono resposta, però el que em sap greu és perquè nosaltres tenim peticions dels comerços molt sovint sobre millorar càrregues, descàrregues, de possibilitats, etc. Directament, habitualment, ho fan els regidors de barri i ja n'atenen moltes, no? I per tant, em sap greu la pregunta perquè si hi ha un problema, doncs el més fàcil és dirigir-se a l'Ajuntament, fos en qui fos, no? I mirar de trobar
una solució al respecte, si és que és un problema en aquest sentit com vostè expressava, no? En qualsevol cas, el que sí que és veritat és que la zona de càrrega i descàrrega que es referia a vostè directament, doncs, és una zona de càrrega i descàrrega per comercials, no? No per persones particulars. Per tant, entenc que l'actuació dels agents de policia hauria d'anar en aquest sentit i en tots els casos, evidentment, no només en alguns, sinó en tots els casos. No? Ho vinc a dir perquè si efectivament hi ha vehicles privats, turismes, no, aparcats en aquesta zona, doncs, segons la normativa, no, de trànsit, doncs, s'han de retirar perquè no és una zona habilitada per aquest tipus de càrrega i descàrrega. Ara bé, si aquesta és una problemàtica real i que es pot donar en diferents situacions, doncs jo crec que és qüestió d'analitzar-ho, no? I poder trobar una solució. I es pot buscar, doncs, una alternativa o canviar la senyalització o fer el que sigui per donar una sortida a un problema que si es constata que és així i que a més, com diem, no? Doncs pot ser beneficiós pel reciclatge o per altres qüestions, és igual. Torno a dir que són molts els comerços que per diferents motius es posen en contacte, no? Demanant ajuts en aquest sentit, doncs jo crec que el que pertoca és el titular, si es posa en contacte amb el regidor de barri, amb mi mateix, doncs jo crec que segur que podrem atendre la petició. Això sí, ajustar-la a la necessitat, però no permetre que s'incompleixi la normativa, per dir-ho d'alguna forma, no? Que actualment ho prohibeix, doncs està prohibit. Si hem de modificar-ho, doncs, bueno, valora, es modifica o es preveu quina pot ser l'alternativa i mirem de donar-li cabuda a la necessitat, no? Que entenc que és això. Sobre... el senyor Sillero, que em preguntava l'accés a la documentació, ja hem sol·licitat als serveis informàtics que puguin fer aquest accés, perquè s'ha de donar un accés concret a determinada documentació i estic esperant que em diguin ja està fet l'accés i jo espero que sigui el més breu possible, ens facilitarà la feina a nosaltres i a vostè, i per tant estic convençut que ens vindrà bé a les dues bandes i serà més àgil al final, no? I per tant jo espero que en breu li puguem comunicar i com accedir i que pugui fer. Sobre el casal d'entitats, doncs, bueno, la veritat és que quan vam arribar al moment de les eleccions municipals, vam constituir un nou ajuntament, etc., és un tema que hem de reemprendre, no? Que la situació que jo explicava en el darrer ple és la que ens havíem trobat, i per tant, malgrat hem fet algun contacte, el que ens pertoca ara, en la situació que estàvem, i així és com vam quedar en el darrer moment amb la coordinadora d'entitats i amb la colla castellers, és que nosaltres ens posaríem en contacte amb el conjunt d'entitats que es preveuen que tinguin seu, no? I que fem aquest contacte per veure quina és la situació de cada cas. No? El que li he de dir és que no ho hem fet, però veiem fer-lo a partir de gener i que ens posarem fil a l'agulla per anar avançant amb aquesta qüestió. No? Sobre la dada de l'estalvi, bueno, potser no ho havia entès, però entenc que el que vol és la xifra econòmica, el valor, no? Entenc que és això, si pagàvem tant, doncs ara quan pagarem, no? Un 65% és un valor relatiu, és un tant per cent, el consum o la despesa pot ser en pecúnia, en diners, o pot ser en quilowatts, que ja m'aniria bé, és el valor absolut. Gràcies. Bé, això deia, en termes econòmics o en quilowatts. El senyor Torres em preguntava sobre fer complir la normativa en matèria de patinets, bicicleta, etc. Tenim diferents mesures previstes, evidentment amb la primera que contem és amb el civisme de tots els usuaris, no? D'aquest tipus de vehicles de mobilitat personal i que cada cop, doncs, en veiem més i es fa un ús més intensiu, i en aquest sentit, doncs, ja ha previst una divulgació de totes les mesures que vam aprovar nosaltres a la ordenança d'una forma fàcil de llegir i d'entendre, perquè és una ordenança que té molts elements i, per tant, traslladar a la ciutadania de forma divulgativa, com vostè deia, doncs, aquesta informació. Per una altra banda, doncs, hi ha alguns elements de millora de senyalització també previstos i, evidentment, també amb la policia local s'ha estat treballant i s'ha fet formació per tal de poder implementar aquesta ordenança i fer efectiu el seu compliment. I en aquest sentit, doncs, també és veritat que hi ha un començat a fer, doncs, en les primeres ocasions el que estan fent és donant avisos als usuaris per ajudar aquesta pedagogia i aquest coneixement, diguem-ne, de la normativa abans de sancionar, i el que estan fent ara és, bueno, doncs, comunicar-los, aturar-los, dir-los, escolta, no pots circular per aquí, no pots fer aquest ús, no? En previsió de que en breu, doncs, sí que començaran a imposar sancions, en tot cas, un cop haguem fet aquesta comunicació, no?, al conjunt de la ciutadania sobre la nova ordenança. Aquestes són les mesures previstes que s'han de produir en breu, entre aquest mes i el següent.
I sobre el protocol de vista de les tres Esplugues, la veritat jo no recordo si era un protocol o era un altre tipus del document amb el qual es va fixar. Com que hi vaig participar en algun cas, doncs sí que recordo que bàsicament es tractava amb una trobada anual, no?, de les tres Esplugues en les diferents poblacions en les quals hi havia un intercanvi pràcticament o bàsicament d'elements culturals, no?, i tradicionals de les tres ciutats. I en aquest sentit és veritat que, bueno, per la dimensió de les altres dues ciutats, doncs les Esplugues tenia una potència més, no?, més alta que les altres, cosa que no és que fos un problema, però sí que es va anar diluint una mica aquest fet col·laboratiu, no? I és la situació en la que estem. Per una altra banda, sobre les arribades que va haver-hi a l'Espluga de Francolí, doncs efectivament l'alcaldessa va enviar una carta, no recordo si alcalde o alcaldessa, alcalde de l'Espluga de Francolí, en la qual li oferia l'ajut a l'Ajuntament d'Esplugues per allò que considerés i que si ho necessitava doncs estàvem a la seva disposició. I el condol. I ja està. Doncs amb això hem donat resposta a les qüestions que s'han plantejat avui. Vol dir que podem passar a les preguntes formulades. Molt bona nit i bones festes a l'interventor i al secretari de la corporació. Podem passar a les preguntes que formula la ciutadania, començant primer per aquelles que han entrat per registre. Senyor Sant, quan vostè les trobi. I si no, les té, la tenim aquí. Sí, doncs ens han entrat per registre dues preguntes. La primera d'elles era del president de la Unió de Botiguers i Comerciants d'Esplugues de Llobregat, una pregunta que anava dirigida al conjunt de grups municipals. Bé, més que, si em permeta, més que llegir tota la pregunta, perquè més enllà de la pregunta, doncs el que facilitava és un seguit d'informació que ens remetia, no?, i per no llegir el conjunt de la informació sí que faré referència o com a mínim a l'espíritu o a la voluntat, i a partir d'aquí, doncs, si vostès volen intervenir, finalment ho faré jo. Però bueno, la pregunta que formulava el president de la Unió de Botiguers, el senyor Ivan Salvador, doncs el que es referia és que en el passat ple del 20 de novembre de 2019, donant resposta al senyor Fernández, jo com a portaveu del grup municipal del PSC, doncs feia una resposta, com deia el senyor Fernández, que en el seu torn de paraula reclamava a l'Ajuntament peces de luminària nadalenca, en les quals jo feia unes declaracions que considera la Unió de Botiguers són incorrectes, així com lesives, sobre la tasca que ha dut a terme la Unió de Botiguers d'Esplugues quan gestionava part de la luminària de Nadal, projecte que compartien amb l'Ajuntament. No? I diu, és voluntat de la Unió de Botiguers i Comerciants d'Esplugues facilitar-li informació veraç perquè trobi adient corregir les seves afirmacions en el mateix lloc on han estat pronunciades, i les seves afirmacions en el ple municipal han estat escoltades pel públic present i difoses mitjançant medis telemàtics massius com YouTube. Com deia, després aporta una sèrie d'informació, però en tot cas al final fa el prec en concret i em diu, li preguem al senyor Eduard Sant, primer tinent d'alcaldia i portaveu del grup municipal de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, que consideri la informació que aquí facilitada, que corregeixi les paraules lesives que ha dedicat a la Unió de Botiguers i Comerciants d'Esplugues, que demani disculpes per haver induït informacions equívoques o falses, que ens faciliti quina o quines associacions de veïns li han pogut mal informar a fi de contactar amb elles i que faci el possible perquè es retirin de qualsevol medi o mitjà de difusió físic o digital les seves paraules on pot lesionar greument l'honorabilitat de la Unió de Botiguers i Comerciants d'Esplugues, a fi que en futur, visionat per tercers, sense coneixement de l'existència d'aquest document, pugui causar confusió. Doncs això serien els precs. Doncs fem, com és a tothom, fem la ronda, començant per senyor Sánchez. Sí. Realment, a la instància se'ns insta el conjunt de grups municipals a posicionar-nos sobre un tema que després els documents adjunts interpel·la directament el primer tinent d'alcaldia i, per tant, sobre paraules que ha pronunciat el primer tinent d'alcaldia i
em costa molt posicionar-me sobre unes paraules que no he pronunciat jo, i per tant aprofito per saludar l'Ivan, a la Sara, que també l'he vist abans que entrava. Aquí, si voleu en parlem després, però realment veig que la interpel·lació és directa sobre unes paraules del primer tinent d'alcaldia, i jo crec que si hi ha un malentès o una expressió errònia d'algun de les dues parts, doncs ja és cosa d'ells. En qualsevol cas, jo m'ofereixo, ara en parlem i comentem, si voleu, la posició del grup en relació al conjunt del tema, però no en relació a les paraules en concret que va pronunciar un regidor que no és d'aquest grup municipal. La nostra posició aniria en la mateixa línia. Nosaltres, desconeixent el tema, en principi són regidors nous, llavors no hauríem de parlar d'un tema que no coneixem. Estem oberts a escoltar el que ens hagi de dir la Unió de Botiguers, i tornem a dir el mateix, no? Que hauria de ser, si de cas, la persona interpel·lada la que hauria de respondre. Bien, desde el Grupo Municipal de Ciudadanos, señor Salvador, en representación de la Unión Gutiérrez, nos hubiera gustado que en este caso quizá valía la pena el orden de intervención hubiera sido al revés, ¿no? Porque si no, no sé de qué vamos a opinar sobre una interpelación, datos que ustedes tienen, datos que tienen el portavoz socialista, el primer teniente de alcalde, en fin, quizá hubiera sido más oportuno, porque si no, poca cosa podemos hacer. Aquí se dijo una cosa en un pleno, ustedes están presentando documentación que dice lo contrario, dice otra cosa, y en fin, vamos a esperar cuál es la contestación para hacernos todos una idea de lo que ocurre antes de nada. Igualmente estamos disponibles para cualquier aclaración y para ver cómo acaba todo, porque nos falta información. Senyor Salvador, nosaltres des del grup municipal Republicans hem llegit amb molt interès la seva pregunta. Hem vist que estava molt documentada, amb profusió de documentació. Ens ha causat molt interès, doncs, les preguntes que fa, i per tant, doncs, estarem molt atents a la resposta que us donin. Ens afegim, per tant, a les preguntes que fan des de la Unió de Botiguers. Bé, doncs, com deia la resta de portaveus, crec que és una interpel·lació directa, per tant, sobre les afirmacions que jo vaig fer en el darrer ple. En qualsevol cas, jo crec que ja està bé la pregunta que formula el president de la Unió de Botiguers en nom d'aquesta entitat, perquè si ha creat algun, diguem-ne, malentès, doncs intentaré respondre, no? Perquè en qualsevol cas no ha estat mai la meva voluntat. Sobre les qüestions concretes que em planteja la meva, i com que fa referència a la darrera intervenció que vaig fer el ple de novembre, i em diu, va arribar un moment en què els comerciants no aportaven diners, i m'ha portat una sèrie d'informació sobre el treball que havia fet la Unió de Botiguers en aconseguir més lluminàries, etc. Bé, jo crec que no vaig dir res que no fos així. Va haver-hi un moment en el qual el conjunt de comerciants venien loteria però no aportaven diners directament. El que feien és vendre loteria per aconseguir diners, però els comerciants no aportaven diners. Ja va haver-hi un moment que es va deixar de fer. Jo crec que és el que vaig dir, per tant, m'hi ratifico. No sé, que pugui haver-hi algun en concret que ho fes, però de forma molt majoritària o massiva, doncs els botiguers no aportaven diners. Venien loteria, això sí, venien loteria però no aportaven diners. Jo crec que el que vaig dir és correcte. Per una altra banda, doncs, també feia referència a una segona intervenció que vaig fer jo, en la qual deia que... en la qual jo havia referit que els que venien a la loteria eren les associacions de veïns, no els comerciants, i que en venien poca, i que eren les associacions de veïns les que les venien. Potser aquí caldria alguna matització, però jo quan em referia que els comerciants, i ho vaig fer com a... vaig fer un preàmbul en el qual em referia a dir que el model havia canviat i que, per tant, el teixit comercial de la ciutat, doncs, ja no estava implicat com havia estat anys enrere en la configuració dels llums de Nadal, en el qual aportaven directament recursos econòmics, i que el model havia canviat. I em vaig referir a que els comerciants no eren els majoritaris vendre loteria, evidentment no em referia únicament als associats de la Unió de Botiguers, sinó em referia al conjunt de comerciants de la ciutat, el canvi de model i la menys implicació del teixit comercial en aquest projecte. No? Però quan jo deia que no venien o que venien menys, m'estava referint al conjunt de comerciants de la ciutat. No ho dic per si s'havia entès que era respecte als associats, perquè vostès aporten unes dades, entenc que eren respecte als botiguers, diu la Unió de Botiguers, va vendre el 54%, entenc que referien als de la Unió de Botiguers. No? Finalment també em demana que
em vaig intervenir, vaig dir que les associacions de veïns estan reclamant quasi 12.000 euros que no sabem on vam anar a parar. Aquí potser sí, doncs, per manca d'informació, jo no tenia coneixement de que s'havia fet un retorn d'aquests diners i per tant aquí sí que, si ho he de dir, doncs ho dic, que no era coneixedor de que s'havia fet aquest retorn. Però també és veritat que sí que sóc coneixedor i tinc constància fehaent de que d'aquests diners que s'havien recollit l'any 2016 es van tornar l'any 2018 després de 2 anys d'insistència per part de les associacions de veïns i de reclamació a la Unió de Botiguers en aquest sentit, no? I finalment veig, i així m'ho constata, hi ha forta documentació al respecte, de que així es va fer, no? Per tant, en aquest cas probablement, doncs, per manca d'informació, no per una altra qüestió, doncs vaig dir algo que no tenia coneixement, que s'havia produït. No? I sobre els precs en concret que vostè em feia, doncs, que consideri la informació facilitada, doncs, evidentment, així ho faig. Corregir les paraules lesives, jo crec que les meves paraules van ser en tot moment educades, cordials, i vaig manifestar el meu parer, no crec que fossin en cap cas lesives. Sobre les informacions equívoques, doncs acabo de referir-me a aquella en concret en la qual podia haver comès un error per manca d'informació i que per tant doncs, així ho he manifestat. I sobre quines associacions de veïns li han pogut malinformar, no, jo no he parlat amb cap associació de veïns que m'hagi volgut malinformar i per tant no tinc nom a donar-los. I en el sentit que es faci possible per retirar de qualsevol medi o mitjà de difusió físic o digital les meves paraules, doncs he de dir que la reproducció que s'han fet són les del vídeo del plenari. Jo per tant aquí no puc fer gaire cosa perquè és el que es va succeir i el que es va produir. És a dir, no podem retirar unes imatges que formen part del ple, i en qualsevol cas sobre tot el conjunt de consultes que em fa, jo crec que en aquella en la qual jo podia assumir que no tenia tota la informació necessària, que per tant vaig dir una cosa que era incorrecta, doncs ja m'he referit i ho he expressat en aquest moment. Tenim una segona pregunta que és quines que fa la senyora Maria Jesús Infreu, que diu quines mesures de control posa en pràctica l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat per evitar que no hi hagi mai un cas de corrupció al nostre municipi. Doncs bé, jo el que li diria és que la primera de totes, i que és la garantia màxima, és l'estricte compliment de la normativa vigent i de la legalitat. Aquesta ha de ser la primera, i segurament si això és així, i en aquest Ajuntament és així, doncs no hi hauran aquests casos de corrupció. Tot i així, evidentment, l'Ajuntament té diferents mitjans del control sobre les actuacions que es fan. Així, per exemple, el control i fiscalització interna de la gestió econòmica, financera i pressupostària, compatibilitat, tresoreria i recaptació, o el control i la fiscalització externa a través de la Sindicatura de Comptes i el Tribunal de Comptes en l'àmbit de les seves respectives competències, l'exercici de les obligacions en matèria de transparència, en relació amb les quals hem estat reiteradament reconeguts externament, l'exercici de les facultats de control que s'exerceixen a través de les comissions informatives i la pròpia de la corporació, i algunes de les eines que ens hem dotat per donar compliment als elements que anomenava, doncs una d'elles és l'aprovació del Codi de Bon Govern, aprovat per unanimitat al ple, i que va molt més enllà del que tenen altres ajuntaments i més enllà del que diu la normativa legal, i per tant estem avançant en aquest sentit. I també el pla anual de control financer del que s'ha donat compte, per exemple, en aquesta sessió. I finalment voldria dir-ho, perquè crec que és garantia també del compliment de la normativa, doncs, allò que fan, els controls que fan per part de la intervenció i la Secretaria Municipal, que, com vostè deu saber, són habilitats funcionaris, habilitats per l'Estat, i que també vetllen per aquest compliment. I dient una mica el que deia al principi, doncs, pot tenir l'absoluta garantia, a més, que si es produís algun fet delictiu en aquest Ajuntament, nosaltres seríem els primers en denunciar-ho. O sigui, pot tenir aquest respecte tota la tranquil·litat. Doncs ara sí, passem a les preguntes que es formulen en forma oral aquí en les persones que avui han assistit en el plenari. Començant per aquelles persones que són presidents o presidentes d'associacions de veïns, per si tenen alguna pregunta a formular. Doncs
veig que em demana un president. En el cas de l'Associació de Veïns de Can Vidalet, encara no està validat la seva assemblea, no podem passar la paraula, però la pot tenir després, senyor González. I en aquest cas doncs, em demana la paraula el senyor Muñoz com a president de l'Associació de Veïns de la Plana Montesa. Recordi que té fins a... Ara ja no me'n recordo, són tres, no? Són tres minuts per poder plantejar qüestions que siguin estrictament del barri i després ja passaríem a la resta. Voy a ser más breve porque ya algunos concejales ya han hecho alguna pregunta a la que iba a hacer. Aprovecho y hago las dos que quería hacer. Una es, ¿para cuándo va a estar resuelto el tema del alumbrado en el barrio de La Plana? Tenemos varios puntos que a lo largo de los últimos meses se vienen alargando demasiado. Hay tramos en los que llevan ya cuatro meses que van la mitad, otros no van, van un día, al día siguiente no van. Espero que se resuelva en breve. Y luego hay otro que también ha sido con respecto a los actos vandálicos en el barrio, en concreto, que más afectado es en Montesa, con el tema de la quema de contenedores. Se han quemado más de 30 contenedores, considero que es un tema ya preocupante. Y lo que también considero es que se tendría que ir ya pensando en acondicionar un poco los espacios que han quedado deteriorados, tanto el mobiliario como la vía pública y las aceras. Se han quemado farolas, se han quemado parte de árboles y espero que, bueno, hay una sensación ya un poco de abandono en estos puntos. Hay en concreto siete puntos que se han quemado algunos hasta tres veces. Y bueno, espero y confío que esas pistas que tienen den con los vandálicos que están haciendo esta actuación. Gracias. Doncs donem resposta i després posem a la resta. Sobre el tema de l'alumbrado de la Plana, y como ha hablado conmigo, ha hablado con el concejal de barrio en varias ocasiones al respecto. Seguimos trabajando para darle una solución definitiva, pero sabe usted que llevamos tiempo trabajando en ello, porque eso es consciente y lo sé, y esperamos dar con la avería o con la solución de la avería lo más pronto posible. Ya lo expliqué en una ocasión, evidentemente podemos tener diferentes tipos de averías. Esta, al parecer, se produce en la instalación física y, por tanto, lo que estamos haciendo es ir sectorizando la línea hasta que encontremos el punto entre el cual se puede encontrar esa avería, ¿no? De forma que podamos actuar directamente, si no, al final, lo que tendríamos que hacer sería abrir una rasa en toda la calle para intentar buscar dónde está el problema. Por eso le digo que estamos sectorizando e intentaremos darle la solución lo más pronto posible, pero llevamos tiempo trabajando en ello y sabe que hemos estado encima del tema. Y sobre la quema de contenedores, la preocupación es nuestra también muy alta al respecto, dada la reincidencia. Y tenemos previsto lo del acondicionamiento de los espacios afectados. Siempre hacemos una limpieza inicial, pero luego tenemos que acabar de reacondicionarlo. Y especialmente lo más afectado, que suele ser la calzada, pues tenemos previsto una actuación de asfaltado en diferentes puntos de la ciudad y de mejora en ese sentido. Y aprovecharemos ese momento para hacerla en todos los puntos a la vez, ¿no? Para no ir haciendo los parches y sacar mayor eficiencia en ese ámbito al tema de los puntos de asfaltado, pero lo tenemos previstos, los tenemos detectados, contados, contabilizados y esperamos que en breve hagamos esa actuación de mejora de los puntos, especialmente donde ha habido esos incendios. Molt bé, doncs ara sí que s'obre el torn de preguntes per la resta de persones que avui assisteixen aquí al ple. Recordin que poden formular fins a dues preguntes i tenen un minut per cadascuna d'aquestes. I de moment veig que demanen la paraula tres persones, quatre. Doncs sí, m'ha semblat el Paco Cuzar, el Javi González, el José Fernández, aquest senyor que no sé si no. Molt bé. Ens pot dir el seu nom? Perquè consti... Pere García. Pere García. Doncs el senyor Pere García, el senyor José Fernández, el senyor Paco Cuzar i el senyor Javier Jiménez. Perdó, Javi González. Ara estava anomenant el meu regidor, que se me'n va al cap. El senyor Javi González, que també té la paraula, però en aquest moment. Molt bé,
Doncs hem dit Pere García, José Fernández, Paco Cozar i Javi González. Molt bé. Doncs comencem per vostè, senyor Pere García. Pot formular fins a dues qüestions i per cada qüestió té fins a un minut de temps per formular-la. Bé. Jo queria hablar sobre el tema del tranvía por Laureano Miró. O sea, hay previsión de hacer un kilómetro 200 metros gastándose 35 millones de euros para la previsión de esta obra. Entonces, el tramo hasta el puente de Esplugas, que es el término de Sant Just Desvern, la calle es sensiblemente más ancha que la nuestra. ¿Cómo es posible que después de tantos años de haber luchado para que no pasara el tranvía por el tramo de Laureano Miró, volvamos otra vez a la misma historia, trayendo un problema que Esplugas no se lo merece, porque Esplugas está total y absolutamente traumatizada por las rondas en un sentido o en otro y la servidumbre que tenemos ahora con Sant Just Desvern? ¿A qué se debe que el Ayuntamiento de Esplugas dé por bueno y por finiquitado el tema de tranvía de Esplugas? Y también quiero saber si hay alguna posibilidad de que los vecinos podamos asumir algún papel determinante en ese sentido, en favor o en contra, que no se haga como se ha hecho siempre, se haga mi voluntad porque sí. Molt bé, ara contestarem. El senyor Fernández. Senyor José Fernández. Buenas noches, regidora y regidora aquí presente. Yo me acabo de informar de parte del Jordi, del Parque de Sucre, que ha intervenido. Entonces, yo como miembro de Canclota, luchador en las asociaciones de vecinos cuando se montaron los famosos trenes de discoteca. Entonces, se sembraron allí una arbolada que son olivos, pero desde que se plantaron, esa arbolada no ha sido nunca podada. Por lo tanto, yo sí pediría, aparte que ha venido el famoso de Gambidalé, el famoso proyecto este, que esto cada vez, yo vengo aquí a los premios, como se ve, cada vez más caro. Empezamos por un precio y terminamos por otro, pero en fin, eso yo ahí no llego, eso es muy gordo para mí. Pero sí han echado la tierra allí, hay plataneros secos, por lo tanto, ese señor que ha echado allí la tierra, que le ha convenido, que por favor limpie y quede aquello como debe de quedarlo. Y esos olivos que no se han podado nunca, así como este que tenemos aquí en la plaza, aquí en la redonda, donde pasa la tranvía, eso se poda cada año. Me parece muy bien que se pode ese. Pero aquellos árboles que allí, por lo menos de aquella reivindicación sacamos algo, los olivos. Por lo menos sacamos algo, tenemos allí los olivos. Pues vamos a respetar esos olivos y vamos a limpiar esa broza y esa mierda que allí cría. Porque este verano, menos mal que no se le da fuego a aquello, que si se hace, se le da fuego, se quema toda la arbolada aquella. Manolo lo sabe y yo tuve contacto con él, por un problema o por otro se pasó, pero espero que ahora, antes de retirar la tierra, que plante los plataneros que se han secado y que se limpien esos olivos de una vez y esa limpieza, solamente eso. Al señor Cozar. Hola, a ver, he oído que ha dicho usted que la presidencia de Cambiedalé no está legalizada o no está avalada. La Generalitat la ha avalado, la Asociación Vecinal de Cataluña también. ¿Qué es lo que hace falta para que ustedes la avalen?
fue un regidor de ustedes o un concejal de ustedes, estuvo allí en las elecciones. Estuvo presente, se le dieron los estatutos y se le dieron todo. Hablo como socio, no como de la Junta. ¿Qué es lo que hace falta? ¿Poner a uno de los suyos y entonces sí? ¿O no lo entiendo? Gracias. Falta de respeto, por Dios. El señor González. Buenas tardes, señora alcaldesa, regidores y regidoras del Ayuntamiento. Bueno, como presidente en prácticas, que parece que somos, después de 21 años con el número de socio 939 de la Asociación de Vecinos de Cambidaret, pues diremos lo que tengamos que decir. Obviamente no vamos a entrar ni al barro ni al trapo, y menos aquí, en el consistorio. O sea, cuando tengamos que decir lo que tengamos que decir, ya lo hemos hecho por escrito y lo diremos. Y además, en fin. Bueno, yo venía a haceros nuestra postura, como siempre. Para muchos de vosotros soy conocido, pero para otros soy un auténtico desconocido. Pero muchos sé que me conocéis. Nosotros somos y tenemos un talante constructivo. No venimos aquí ni a guerrear, ni a pelearnos, ni a hacer caso a según qué comentarios, que la verdad son ofensivos o nos pueden incluso hacer daño, después de la trayectoria que tenemos. Esta es la voluntad del barrio de Cambidalet. Son 3.400 firmas que reclaman una residencia de la tercera edad para Esplugas, no para el barrio de Cambidalet, sino para Esplugas. Entonces, nosotros, nuestra pregunta es, ya que se nos orientó que la presentáramos a través de una oficina de Bienestar y Familia y se hiciera como una propuesta ciudadana, creemos que si se presenta de esa manera, seguramente las firmas se perderán por el camino. Y no es nuestra intención, y después del trabajo de campo, como estamos en prácticas, pues mira, hay una asignatura que se llama trabajo de campo. Y nos encanta salir al campo a trabajar y salir al barrio y tal. Entonces hemos recogido estas firmas y queríamos preguntaros al consistorio, a todas las fuerzas políticas, si nos apoyáis a llevar y sacar este proyecto adelante. Y que nos gustaría que nos contestarais o bien hoy si os dan la palabra o bien en el pleno, en el próximo pleno. ¿Vale? Eso es uno de los apuntes y una de las preguntas que queremos hacer. Dos, en relación al primer teniente alcalde que ha comentado lo del proyecto nuevo de la luminaria, del EP y tal y cual, nos gustaría pues poner de manifiesto que hay una deficiencia en las calles Magnolia, Glicina y Eucaliptus en relación a ese tema. Nos gustaría que se trabajara y se iluminara esa zona, porque el otro día en reunión con el Leiva de la policía, él mismo ya nos transmitía la sensación de inseguridad por falta de iluminación en esas zonas, ¿vale? Sería el segundo punto. Sobre las zonas de bajas emisiones, estamos totalmente a favor. Creemos que es una cosa que se debería haber implantado ya en el pueblo desde hace tiempo, pero creemos en las medidas colectivas. Creemos que si se aplica, se tiene que aplicar para todas Esplugas. Aquí tenemos un matrimonio, unos vecinos que son del barrio de Cambidalet, que se nos presentaron en la asociación hace un par de días, con muchísimas dudas sobre este tema cuando se implanten en enero. Entonces, realmente nosotros también desde la asociación tenemos dudas y nos gustaría que, bueno, que cuando se aplique esta medida, si se aplica a partir del 1 de enero, que se aplique convencido y que se aplique con todo el mundo informado sobre, ¿vale? Estamos totalmente a favor, Jordi y Lola, totalmente a favor de este tema, pero que se aplique bien, porque da la sensación de que barrio sí, barrio no, ¿por qué no lo aplicamos en el conjunto de la ciudad? Nos da una serie de eso, pues incitaros también a que se explique bien las cosas y cuando se aplique en condiciones, y si hay que aplicar una moratoria porque se tiene que retrasar un poco porque no está claro, pues oye, nos mojamos y lo decimos. Y habría algún tema que otro más, pero da igual, para ser el primer día, perfecto, gracias. Doncs moltíssimes gràcies a les quatre persones per les preguntes formulades i ara en principi donarem resposta. Entenc que no hi ha cap que o sigui, no s'ha formulat cap de manera col·lectiva, hem de contestar i punt, no? Entenc que la residència és més que prenguem nota i que en parlarem en el futur. Molt bé, és per veure una mica com ordena el debat. Doncs vinga, som. Bé, doncs, darrere resposta a les preguntes formulades, el senyor Pere García preguntava sobre el paso del tramvia per Laureano Miró. El que s'ha fet ara és un estudi informatiu sobre la possibilitat del paso
del tranvía por Laureano Miró y Carretera Real en el ámbito de San Justo, ¿no? Que surge de un protocolo firmado con la Generalitat de Cataluña, en la cual pues nos comprometíamos ambas partes, por un lado, a tirar adelante el proyecto ejecutivo de la línea 3 de metro con la ampliación de dos nuevas estaciones, una en San Juan de Dios, Hospital San Juan de Dios, y otra aquí en la Plaza Santa Magdalena. Y por otro lado, pues la elaboración de este estudio informativo para precisamente valorar las posibilidades del paso del tranvía por Laureano Miró. Aquí el compromiso del Ayuntamiento de Esplugas, el que ha sido hasta ahora, es a realizar ese estudio informativo. De hecho, lo realiza la ATM con recursos de la ATM, pero nosotros hemos estado trabajando y colaborando en ese estudio informativo. Lo digo porque no hay ninguna decisión tomada. Lo que tenemos ahora es un estudio informativo que dice, si el tranvía tuviese que pasar por la avenida Laureano Miró, hemos previsto cuatro posibilidades, cuatro alternativas, y de esas cuatro alternativas, técnicamente la que se valora óptima o mejor, pues es una de ellas, ¿no? Y bueno, las escalan. Lo digo en el sentido que de momento lo que tenemos encima de la mesa es estudio informativo que ofrece cuatro alternativas. Ni el Ayuntamiento de Esplugas ha tomado una decisión al respecto, es decir, nosotros no hemos decidido que vamos a hacer las obras y que el tranvía pasará por allí, sino que lo único que tenemos encima de la mesa es ese estudio informativo. Por tanto, habrá que ver en un futuro cómo es si se concreta o no se concreta esa posibilidad, ¿no? El compromiso que teníamos era valorarlo. El cambio, en todo caso, respecto a la anterior situación, pues venía dado sobre todo porque se introducían en ese estudio informativo algunos elementos técnicos que podían permitir o hacer posible el paso del tranvía por Laureano Miró. Digo, técnicos me refiero a constructivos que tienen que ver con el método de construcción y tiene que ver también con vibraciones, etcétera, que podrían funcionar. Pero insisto, de momento lo que tenemos es un estudio informativo que ofrece cuatro posibilidades, pero el Ayuntamiento de Esplugas no ha dicho ni que sí ni que no, ni lo contrario, digamos, no nos hemos posicionado al respecto y por tanto esperaremos a que llegue el momento para hacerlo. Y si fuese el caso, pues evidentemente hablaremos y con los vecinos, como siempre hemos hecho, no será de otra forma. Señor José Fernández me preguntaba sobre también la arbolada del final del pas del Sucre. Bueno, yo creo que ya he dado respuesta, que he dicho que estábamos pendientes de retirar las tierras, etcétera, y que se dejaría en el mismo estado que estaba. Simplemente aprovecho para recordar que, aunque ha tenido un uso público, es un solar privado. Por tanto, nosotros hemos hecho mantenimiento, etcétera, pero es un solar privado con uso público, que lo había tenido y le damos un uso público. Pero aprovecho para recordarlo. En cualquier caso, yo creo que lo he explicado antes, que cuando retiremos las tierras, pues evidentemente dejaremos en condiciones todo el espacio y si se tiene que alargar demasiado en el tiempo, la retiraremos con antelación. El señor Paco Cozar nos hacía una pregunta, decía que hace falta para que avalen la nueva junta. La dejaremos en todo caso para el final para contestar conjuntamente. Y el señor Javier González, que hacía varias preguntas sobre el tema de la recogida de firmas sobre el tema de la residencia de gente mayor, yo creo que lo hemos hablado en diferentes ocasiones. Bueno, más allá de eso, diferentes concejales, por lo menos del Grupo Municipal Socialista, han firmado en esa petición, es decir, que yo creo que no hay duda de que vamos alineados, creo que incluso la alcaldesa también había firmado y por tanto que vamos alineados en esa materia, pues veremos cuál es la mejor fórmula. Nosotros referimos cuál entendíamos que era la opción para trasladarlas, pero bueno, en cualquier caso podemos acabar de comentarlo. Sobre las calles Magnolias, Glicines y Eucaliptus, antes me refería al proyecto de mejora de la iluminación en el conjunto de la ciudad de Esplugas, pero aún así cuando ha habido alguna situación puntual, que a veces ha venido dado por el arbolado, ha venido dado por otras situaciones, evidentemente la vamos a atender antes de que se produzca, ¿no?, ese cambio, porque una cosa es cambiar la tecnología LED, si realmente hay un problema grave, pues actuaremos antes. Por tanto, bueno, yo por lo que me trasladan, pues haremos una revisión a ver en qué situación está y si hace falta, pues la atenderemos. Y sobre la zona de bajas emisiones, pues agradecerles evidentemente su posición al respecto, que valoran de forma positiva y que comparten. Y
Las dudas que puede haber sobre la medida, precisamente ahora se está desarrollando una campaña de comunicación al respecto y, por tanto, de cara a la ciudadanía se está trasladando esa campaña de comunicación, que por su parte el Ayuntamiento reforzará con medios propios. Nosotros también nos hemos ofrecido para poder hacer, en concreto en el barrio de Canvidalet, una charla, ¿no? Una exposición por parte de los técnicos del área metropolitana al respecto y, por tanto, invitar a la ciudadanía de una forma directa para que se puedan hacer consultas, etcétera, directamente, y por tanto podemos programar la fecha para hacer esa charla directamente en el barrio de Canvidalet. Y yo creo que hay un error cuando se plantea de que por qué no se plantea toda la ciudad, ¿no? La medida se afecta a toda la ciudadanía, a toda la ciudadanía. Es decir, quien tiene limitaciones para entrar en la zona de bajas emisiones somos todos y todas. Todos y todas somos los que tenemos limitaciones para entrar en la zona de bajas emisiones. Por tanto, yo cuando se dice que por qué solo afecta a una parte, no es verdad. Afecta a todos y todas, los de Esplugas, los de Molins, los de Cornellá y los de todos los lados. Afecta a todo el mundo. En todo caso, sí que es verdad que el barrio de Canvidalet está incluido en la zona de bajas emisiones. Eso sí que es cierto, pero afecta a todo el mundo, digamos las cosas como son, ¿eh? Y el barrio de Canvidalet está incluido. Esta medida, esta zona de bajas emisiones, que ya empezó a funcionar cuando habían episodios, no es una cosa nueva, en el año 2017 ya empezó a funcionar cuando se producían episodios de contaminación, en la cual no ya habían restricciones a la entrada de vehículos, recordarán las señales que llevan tiempo puestas. Lo que pasa que era en los momentos que se producían esos episodios de contaminación, y ahora se amplía de forma constante con un determinado horario, ¿no?, en el cual funcionará, que por no alargarme y no entrar en detalles. En todo caso, ese territorio afectado por la zona de bajas emisiones se aprobó consensuadamente en el área metropolitana de Barcelona, que era la zona intrarrondas, y nosotros entendemos que además, pues especialmente en esa zona intrarrondas, que no en el exterior, pues también se mejorará significativamente la calidad del aire, esa es la vocación, ¿no?, y habrá menor contaminación en ese ámbito, porque esa es la vocación de la medida. Y en nuestro caso, pues ahí había una parte de Esplugas que está incluida en esa zona, pero insisto que la medida afecta al conjunto de la ciudadanía y no únicamente a los vecinos y vecinas de Canvidalet. Sobre todo lo importante y lo que compartimos muy claramente es que hay que resolver todas las dudas que sean necesarias, y que en eso estaremos a disposición de toda la información que sea necesaria, trasladarla con charlas, con resolución de dudas, etcétera. Hoy en día ya existen diferentes teléfonos, incluso en el punto de atención al ciudadano de Esplugas se ofrece información al respecto, el 010, un teléfono y una oficina en el área metropolitana de Barcelona, y, como decía, pues a través de los medios de comunicación, la campaña actual, la que reforzará el Ayuntamiento, y finalmente, pues como decía, podemos prever esa charla en el barrio de Canvidalet para resolver cualquier duda al respecto. Doncs a veure, per donar les explicacions perquè quedi clar. Avui precisament aprovàvem donàvem compte d'un punt, que és el pla de control financer de l'Ajuntament, i en aquest sentit els explicava que això comença per la casa, però que s'ha d'extendre a la resta durant tot aquest mandat. I això sobretot ve a compte a la pregunta que ens ha quedat pendent, que ens ha formulat el senyor Cozar, a qui li diria que su último comentario creo que no es muy afortunado. No me gusta reñir a las personas, creo que al final cada uno se puede expresar como quiera, pero no me ha gustado que usted haga un juicio de valor que creo que no es justa, que no es ajustado a la realidad, porque nunca desde esta alcaldía ni desde este equipo de gobierno nosotros hemos validado o dejado de validar, porque no somos quienes lo debemos hacer, en función de la persona o las personas que están en una junta. Usted verá además las entidades que hay en la ciudad, que son variopintas, que son muy plurales, de todos los colores. Es más, hay una tan importante como es la Vens, su presidenta la tenemos aquí sentada ahora mismo con un acta de concejal de Esquerra Republicana de Cataluña en el Grupo Republicà. Por tanto, me parece que ese comentario ha sobrado, sinceramente. Pero dicho eso, nosotros llevamos ya unos años trabajando y pensando
sobre algunas de las quejas que nos llegan de las propias entidades. ¿Por qué? Porque nos llegan quejas de socios y socias de cualquier entidad, no estoy señalando exactamente esta, de cualquier entidad. Creo que esto lo tenemos que reflexionar profundamente. No se presentan, como dicen los estatutos y como nos obligan también por parte de la Generalitat, las cuentas de manera anual. No hablo de esta, hablo de otras, hablo de varias. Es que resulta que patatín, es que resulta que patatán, es que resulta que los estatutos dicen que los socios deben vivir en el barrio, pero resulta que no viven exactamente en el barrio, aunque estén empadronados en el barrio. Bueno, nos llegan una serie de quejas y nosotros al empezar el mandato, sumada además a un hecho que además el señor Fernández, que lo tenemos aquí delante, creo que además lo podrá confirmar, y es que en el caso de la Asociación de Vecinos, y Vecinas de Canclota, en un momento dado se convoca una asamblea, no de manera formal, como dice la ley, no lo dicen los estatutos, lo dice la ley, de manera formal, y es haciendo llegar con 15 días de antelación la convocatoria a cada una de las personas, socios y socias de esa entidad, a su casa, a su persona, sino que lo hizo, creo recordar, la entonces presidenta, como lo sigue siendo, colocando convocatorias con papeles en el barrio, en sitios visibles, pero con convocatorias que no eran personales y con 15 días de antelación. Entonces, el señor Fernández, si yo no voy errada, no voy equivocada, pues impugnó aquello, se tuvo que repetir la asamblea, me explicaron. Bueno, pues no pasó en aquel momento de esa manera. Pero en este caso, nosotros a partir de ahora sí que vamos a hacer cada vez, da igual. La ley dice una cosa y hay que cumplirla. A ustedes le puede parecer que está bien o mal. Pero nosotros lo que vamos a hacer ahora cada vez que se renueve es pedir las cuentas justificativas que anualmente se deben presentar y pedir si se ha cumplido cada uno de los requisitos que dice la ley, simplemente la deben consultar, porque esto nos lo ha hecho llegar a nosotros el secretario, es un tema que está muy madurado. Y por tanto, ustedes lo que tendrán que hacer, pero no se le pide a una entidad, se le pide a una y se le van a pedir a todas exactamente lo mismo, comprobar que esa convocatoria se haya hecho en tiempo y en forma y también comprobar que no entraremos porque el ayuntamiento no es un socio de una entidad, pero sí que deben cumplir con lo que establece. Ustedes deben dar a los socios y a las socias, no una vez cada cuatro para renovar, sino anualmente, todas esas cuentas. Entonces, sé que las cosas no son de hoy para mañana, también lo sabemos, y sé que bueno, pues tenemos que tener un poquito de paciencia para que todo se vaya haciendo de la manera que pensamos que se debe hacer, ajustada a ley. Nos lo exigen a los representantes políticos y creo que lo debemos exigir también a aquellas entidades que manejan dinero público, que son las que reciben subvención. De manera que la explicació és simplement aquesta que els acabo de donar. A nosaltres ens va fer avinent el secretari aquesta informació, perquè és veritat que es va comentar per la presència, ens havia arribat d'algun soci que no s'havia convocat en temps i forma, el secretari va estar mirant el que diu exactament la llei i simplement el que s'ha fet és el requeriment d'aquesta convocatòria, si és que s'ha fet així, i si no, no passa res. Nosaltres també de vegades prenem acords que són nuls de ple dret, ens ho diuen, i l'únic que fem és tornar a convocar, però sí, de la manera correcta, es tornen a prendre exactament els mateixos acords, de la mateixa manera i ja està. Però si pel que sigui, en aquest tràmit l'associació no ha fet les coses de manera correcta, jo no dic que no l'hagi fet, però amb el requeriment que ens ha demanat que iniciem els secretaris, si en algun moment no s'ha fet bé, no passa res, es convoca de manera correcta, es fa de manera correcta i exactament el que van acordar en aquella assemblea, que podria ser que fos nul·la de ple dret, em despisten de vegades quan mouen el cap, però jo al final, per mi, la llei, no diria emana del senyor secretari perquè no emana d'ell, però per mi sí que jo, des del punt de vista d'assessorament, doncs me'l crec profundament. I el que els dic és tan senzill com això. Si vostès aporten la documentació i tot és correcte, doncs fantàstic, i si pel que sigui no ho és, doncs hauran de convocar l'assemblea com estableix la llei i a partir d'aquí poden prendre exactament els mateixos acords que van prendre. Nosaltres no fem res fins que no arribi un president o presidenta que ens agradi, perquè a nosaltres, tots els presidents i presidentes, ens agraden molt si els socis i les sòcies han decidit que és la millor persona per capitanejar aquella entitat. D'això no tinguin cap mena de dubte. Aquesta és l'explicació, entenc que ho entendran. Per qualsevol dubte, més que nosaltres, aquí
qui té tota la informació i els hi pot donar els detalls és el secretari, però aprofito l'ocasió, i amb això acabo, per dir que aquesta serà una pràctica habitual, com a mínim, d'aquest equip de govern, de que les coses en aquelles entitats que reben subvenció pública es facin exactament com diuen la llei. Segurament tots hem après en aquests 40 anys d'ajuntaments democràtics, però ha arribat el moment en el que la llei del 2007 ens demana un pla de control financer i en altres lleis que per transparència o perquè cada vegada més estem a Europa, això avança i hem de pensar que més que entrebancs o més que requisits, que a vegades sí que són corsers, és una manera sobretot de poder donar explicacions amb transparència a tota la ciutadania de que les coses es fan de manera correcta. Aquesta és l'explicació i si hi ha algun tipus de dubte, sobretot, jo estic a la vostra disposició, el regidor de barri està a la vostra disposició, però especialment qui té la informació més precisa perquè els temes jurídics els domina més és el senyor secretari, el senyor Pedro Carmona. En tot això hem arribat a la fi d'aquest ple. La setmana vinent doncs, ja entrem en festes i sobretot doncs, desitjar a tots vostès, als regidors i les regidores, com no podia ser d'una altra manera perquè treballem colze a colze, però a tots vostès sobretot desitjar que tinguin unes bones festes, que puguin descansar i que ens tornarem a veure, si no ens veiem pel camí, a la tornada, amb el mes de gener del 2020, que tinguin una bona entrada d'any.